TAU, l'Escola d'Idiomes de Santa Coloma de Gramenet. Formació en informàtica i formació ocupacional, venda i reparació d'ordinadors. La roba més original i alternativa a la tienda. Benvinguts a aquest debat a la Colmena entre les candidates i els candidats a l'alcaldia de Santa Coloma que ens proposa Canal 150, aquest projecte de televisió comuna que tira endavant la gent de la Guia Plus i Gramenet 150. Personalment és un honor moderar-ho, tot i que, com acostumo a dir, no em considero la persona més moderada. Espero això sí podré fer a plena satisfacció de tots. Sovint venir aquí a la Colmena quan era petit, tornar-hi ara per tant, em porta els records d'acompanyar el meu avi, que era soci d'aquesta cooperativa, com a colombòfil que es dedicava als coloms. Avui el que ens proposem és fer un debat sobre el futur polític, social, econòmic i esportiu de Santa Coloma, un debat amb propostes. Això és el que m'agradaria subratllar i demanar a tots els candidats i candidates que aquest debat tingui propostes, que no ens perdem en les accions del passat, sinó que mirem endavant. Sabem que la democràcia és un intent d'enraonar l'acció de poder, per tant, ens agradaria parlar de tot el que el govern municipal que surti de les urnes el proper 24 de maig ens pugui portar de bo en un moment en què el PSC treballa per tornar a tenir la majoria absoluta i les altres forces polítiques busquen el seu espai. Ciutadans i Esquerra tenen opcions a ser el ple municipal per primer cop. El poeta Miquel Martí i Pol deia «Preguntar és viure», que cadascú dels caps de llista s'expressi amb les paraules que consideri més oportunes. Saludem amb una pregunta inicial a les candidates i candidats a l'Ajuntament de Santa Coloma, Núria Parlon Gil, alcaldessa de Santa Coloma des del 2009. El seu lideratge ha imprès estil propi amb una reconeguda proximitat amb els colomencs i les colomenques. Les últimes enquestes diuen que va camí d'aconseguir una majoria absoluta. Núria, els ajuntaments són la primera porta on truquen els veïns i les veïnes. Què li expliquen a Núria Parlon? Doncs els veïns i les veïnes, quan s'adrecen a l'Ajuntament, que com tu deies, Pere, és la primera porta, et demanen diferents qüestions. Des de les seves preocupacions per trobar feina, que aquesta és una de les principals inquietuds que els nostres ciutadans i ciutadanes tenen, principalment la gent jove, però també la gent de més de 45 anys, que té moltes dificultats per trobar un lloc de treball. Ens trobem amb situacions durant aquests anys de govern molt complicades, sobretot relacionades amb situacions crítiques de moltes famílies que ens van portar a prioritzar unes determinades polítiques socials al conjunt de l'equip de govern. I després ens trobem amb les qüestions quotidianes, que aquestes són les que et trobes en el dia a dia que estan relacionades amb l'espai públic principalment. I aquestes doncs, van des de la poda dels arbres, des dels problemes de l'al·lèrgia, des del canvi d'un contenidor que no està en el lloc adequat, des de la necessitat de tancar els parcs infantils, des del jove que et demana o et suggereix doncs, un determinat grup perquè pugui actuar a la festa major. És a dir, conclusió, els ciutadans i les ciutadanes de Santa Coloma són molt, molt actius, viuen el seu govern local com un espai en el qual es poden relacionar i poden parlar. Les xarxes socials jo crec que són el gran revulsiu d'aquest mandat, és a dir, la comunicació a través de les xarxes socials directament amb els responsables polítics, que és un dels aspectes més importants, ja sigui via Facebook, bústia particular, directament en el mur, a través del Twitter. Hem pogut gestionar molt també des d'aquesta línia el que deia anteriorment, des de les qüestions més difícils i complicades d'abordar també només amb les competències locals a les més quotidianes que sí que en són pròpies, i realment m'agradaria destacar sobretot la vitalitat del conjunt de ciutadans i ciutadanes a l'hora de relacionar-se amb el seu ajuntament. Gràcies, Núria. Laura Rovira Feliz, del Partit Popular, encapçala per primer cop la llista d'aquest partit a Santa Coloma. Durant aquest mandat ha estat regidora i número 2 del PP a Sant Adrià de Besòs. Laura, la presidenta del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, que per cert té un fill que juga a futbol a Santa Coloma, ha dit que el PP voldria aplicar aquí també la recepta de Xavier García Albiol. Vostè té la sensació que ara tot està permès aquí o és una solució de propaganda electoral la que comenta la presidenta del Partit Popular? A ver, yo en política considero que no todo está permitido. Evidentemente hay unas reglas de juego y se han de respetar. El señor Albiol está haciendo una política en Badalona, Badalona tiene unas características propias, características que también Santa Coloma en ciertos barrios comparte. Por lo tanto,
al señor Albiol a día de hoy esta receta, por así decirlo, le está funcionando y seguramente le dará nuevamente a la alcaldía. Nosotros, al tener unas situaciones similares en también ciertos barrios, no vamos a aplicar la receta Albiol, en todo caso sería la receta Rodera, pero sí que vamos a hacer una forma de política muy similar en según qué temas, puesto que compartimos muchos problemas. ¿Se tacha al señor Albiol de racismo? No, él simplemente es una persona que quiere integrar, quiere una política regulada y quiere un día a día para todos sus ciudadanos de una manera que se cumplan las normas para todos, simplemente integración. Santa Coloma va a hacer lo mismo, Santa Coloma va a mirar siempre por los suyos, una inmigración regulada, pero para nada va a ser Santa Coloma un espejo de Badalona. Simplemente Santa Coloma serà Santa Coloma, tiene sus propias características. Gràcies, Laura. Alejandra Sevilla Oliveras, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, encapçala per primer cop la llista ecosocialista, es presenta amb el nom de Gent d'Esquerres, ha estat regidora de Medi Ambient a l'Ajuntament de Santa Coloma. Alejandra, la seva i la dels socialistes són les dues úniques formacions que han governat a Santa Coloma, que han governat la ciutat des del 1979. Signaria ara mateix saber que en aquestes eleccions estan condemnades vostè i l'alcaldessa Núria Parlona, entendre's? Doncs la resposta és clara i és contundent i és no, i m'explico i explico per què. No? En aquests darrers dies de campanya és ben cert que he vist, no?, informacions i declaracions, fins i tot públiques, d'alguns caps de llista, doncs que ens marquen una mica en aquesta línia de, ens pretenen situar com a crossa o com a la muleta del PSC, no? En aquesta línia de la pregunta que tu em feies. Nosaltres som una força que ha treballat i ha construït Santa Coloma de Gramenet i nosaltres no volem ser això ni ho som. Nosaltres som una alternativa real que es presenta per guanyar les eleccions. Igualment, entenc també l'esperit d'aquesta pregunta en un context en el que, d'una banda, no?, doncs ens trobem al Partit Socialista, que ha perdut votants d'esquerres, no?, i en contextos, doncs, com un exemple clar de Barcelona, com l'Ada Colau, no?, els ha situat en un espai, doncs, bastant fora de lloc, però per altra banda també ens trobem, doncs, que hi ha grups que juguen a fer-nos passar com a part del sistema, no?, quan això no ha estat així, ho sabem, i per a mostra un botó i podem veure, doncs, com hem votat nosaltres al ple municipal, doncs, amb la Punta Verda o amb el tema de la CIVA o amb el CER del Raval, no? Per què passa això? Doncs perquè nosaltres jo crec que ocupem un espai que molts grups polítics, doncs, a dia d'avui els agradaria ocupar, no? A dia d'avui, que és que no hem renunciat per estar a les institucions, estar al carrer, i viceversa, per estar al carrer nosaltres no hem renunciat a estar a les institucions. No renunciem a cap espai polític per transformar la vida de la gent de Santa Coloma de Gramenet. I és precisament per això, doncs, que no podem situar tampoc la pregunta en una entesa entre dues persones, no? Perquè ja ho he explicat moltes vegades, nosaltres funcionem de manera assembleària, les decisions a Iniciativa i Esquerra Unida, Gent d'Esquerres, es prenen en assemblea i serà en aquesta assemblea, un cop sabem els resultats del 24 de maig, doncs, on es prendrà aquesta decisió. No? Si vol que li faci jo la meva apreciació a nivell personal, jo després d'aquests anys, 4 anys, doncs, jo veig el got mig buit i en la línia aquesta entenc que el PSC continua a Santa Coloma de Gramenet, malauradament representant una línia d'alguns funcionaments rancis que jo crec que Santa Coloma de Gramenet s'haurien de transformar i així ho traslladaré a l'assemblea de la meva formació política. Gràcies, Alejandra. Aitor Blangui Aranjuelo, de Som Gramenet, formació Areva de Gent de Gramenet, suma integrants aquest cop de Podemos, també de la CUP. El cap de llista va ser regidor entre el 2011 i el 2012. Les enquestes el situen com a segona força a la ciutat, ara per ara. La pregunta, Aitor, és mantenir la unitat interna, aglutinar aquí i en qualsevol lloc sempre és el repte més difícil. Estaria d'acord que també han aprofitat o han volgut aprofitar ara l'empenta d'una marca com Podemos, d'una formació com Podemos? Bé, primer de tot, una gràcies per convidar-nos i crear aquest espai de debat de cara a les eleccions municipals. Referent a la pregunta, per nosaltres, si no tinguéssim reptes, no faríem política. I per nosaltres la unitat interna, la construïm debatint i consensuant sense personalismes ni falses veritats.
I per nosaltres la suma de forces aconseguida actualment en la suma de gent de Gramenet, de Podemos i persones a títol individual, hauria de matitzar que la CUP no participa d'aquesta candidatura, ja que no hi ha CUP a la nostra ciutat, sí que dona suport, i que creiem que aquesta suma de forces aconseguida és molt interessant, no? Per nosaltres el repte estava en construir una candidatura que funcioni per dins amb les mateixes regles democràtiques que volem que funcioni aquest Ajuntament, que és la participació de tots i totes, debatre fins a arribar a la millor solució en qualsevol qüestió i posar les mans per dur a terme aquestes solucions que creiem que han de tenir la ciutat i en aquest sentit també l'organització. Aprofitar-se o no d'una marca pot ser una visió que es pot donar, i també hi ha qui diu que s'ha aprofitat, a banda de la marca Podemos, doncs hi ha qui diu que s'ha aprofitat la marca de gent de Gramenet pel bagatge que té la ciutat i per la feina d'oposició que ha fet aquests darrers 4 anys. I també doncs, hi ha qui diu que es veu també s'aprofita de la força de la gent que participa a títol individual i que porta anys i anys lluitant a la nostra ciutat. Només cal indicar que la proposta del que és ara Som Gramenet va néixer d'una proposta inicial que va posar sobre la taula Podemos, i per això mateix creiem que és lògic que aquesta candidatura Som Gramenet vegui també s'aprofiti de la marca Podemos, no? Perquè precisament va ser Podemos qui va posar sobre la taula aquesta candidatura. Gràcies, Aitor. Carles, com va Rosi Vilaseca, de Convergència i Unió, ha dirigit les àrees de promoció econòmica i ocupació a l'Ajuntament de Santa Coloma i amb aquest aval tractarà de millorar els resultats del 2011, de ben segur. Carles, les eleccions municipals a Santa Coloma haurien de ser per vostè l'avançada del 27 de setembre o en què haurien de centrar-se? No ho dic pas jo, ho diu la ciutadania a la que li hem preguntat què és el que més els amoïna de la ciutat. I de fet comparteixen la gran majoria que és l'atur, la gran preocupació que tenen. Això ja ho era fa 4 anys, quan em vaig presentar per primer cop a l'alcaldia. La gent estava amoïnada per si perdia la seva feina o si no en trobava. De fet, els menors de 25 anys han estat un objectiu clar del govern municipal i de Convergència i Unió en aquests darrers 4 anys. Els majors de 45 anys, que fa més de 2 anys que també es troben en situació d'atur, i totes aquelles persones doncs que amb molt de coratge, haig de dir, i amb moltíssima empenta, han pres la decisió de tirar endavant algun projecte empresarial a la nostra ciutat. Aquesta és la gran preocupació que ens ha ocupat en els darrers 4 anys i aquesta ha de continuar sent la principal prioritat pel govern municipal sortint de les properes eleccions municipals. De fet, se n'ha fet molta de feina, moltíssima, però soc d'aquells que són, a més d'autocrítics, som alhora també, tenim repte, no ens agraden els reptes. I crec que se'n pot fer molta més i es pot fer millor. De fet, aquest és el que es percep en el carrer i ens diuen els ciutadans. Es pot fer més i es pot fer millor en l'àrea de promoció econòmica i ocupació, atenent sobretot el comerç de la nostra ciutat. Ho està passant molt i molt malament i són la base del teixit empresarial del nostre municipi, perquè ja sabeu que no tenim sòl industrial. Hem d'atendre moltíssim a les necessitats de les persones autònomes, que n'hi ha 6.000. a la nostra ciutat, i que s'arrisquen cada dia pujant persiana, baixant persiana i pagant factures. Ho estan passant molt malament i aquesta serà una de les prioritats que en aquest cas jo us plantejo a la proposta electoral que hauran de decidir els ciutadans el proper diumenge. També hem d'atendre aquelles persones que continuen sense feina, aquests que han de pagar factures i que es troben que a final de mes els recursos no els arriben. I hem d'atendre sobretot aquella gent que no té formació perquè o bé no s'han reciclat en els últims anys o bé no l'han culminada, perquè amb més formació més oportunitats laborals. Gràcies, Carles. Belén Alonso i Pino, d'Esquerra Republicana de Catalunya, encapçala per primer cop la llista republicana. Després d'obtenir les europees el 9,2% dels vots per davant de Ciutadans i Podemos, volen entrar a l'Ajuntament de Santa Coloma. Des del 1979 mai no ho han aconseguit, però. Belén, Santa Coloma no serà una ciutat catalana normal fins que Esquerra no entri a l'Ajuntament. El repte ara és aconseguir un 5% dels vots? Bona tarda. Perdó. Si Santa Coloma no és una ciutat normal, només perquè Esquerra no tregui regidor, no seria ningú problema si tots els nostres conciutadans i conciutadanes tinguessin feina i recursos per viure dignament. Teníem un batlle, però va ser afusellat. Mai hem tingut oportunitat de governar. Podria ser una raó de la situació actual?
Nosaltres, Esquerra Messí, estem convençuts que entrarem. No ens creiem aquesta publicada pel periòdico, sobretot perquè ningú es creu que havent-hi una ciutat amb 11.000 persones que van votar sí al 9N, Esquerra no tingui regidor, i tampoc CiU. Esquerra traurà com a mínim dos regidors, perquè una força integrada només per independentistes i amb un programa que reconeix els passos que ha de seguir l'Ajuntament per col·laborar amb la independència del país. Així, el nostre programa parla, d'entre altres, d'exercir la sobirania fiscal en coordinació amb la Generalitat i la societat civil sobiranista, tot ingressat als nostres impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. Donar suport a les accions del nou Parlament, que prengui el nou Parlament per constituir la República Catalana, posar-nos a la seva disposició durant tot el procés constituent, des de la declaració fins a la proclamació de la independència, i cooperar en la realització de les estructures d'Estat i la internacionalització del procés constituent. Així mateix, recolzar i facilitar l'acció i cooperació amb les organitzacions de societat civil sobiranista, l'AMI, Òmnium i ANC. En definitiva, que Esquerra som un partit municipalista compromès fermament amb la independència del país i l'oposició ferma, segura, que tenen totes aquelles persones independentistes a la ciutat. No diem que els altres partits no puguin tenir persones independentistes a les llistes o que en un moment donat puguin recolzar aquest procés. Però nosaltres som la garantia i almenys si la meitat dels 11.000 sisis que van votar el 9 de novembre voten Esquerra, serem una ciutat normal. Gràcies, Belén. Per cert, l'apunt històric al que feia referència a la candidata d'Esquerra, de l'alcalde republicà que va haver efectivament a Santa Coloma, es refereix a José Berruezo. Jo li comentava des de l'any 79 que no havien tingut... Celestí Boada. Sí. Però José Berruezo també va estar vinculat a aquell moviment que els va portar a l'exili, a Aix-en-Provence, però jo em referia, insisteixo, al fet de que des de l'any 79, primeres eleccions municipals, després de la mort de Franco, mai Esquerra havia tingut representació municipal. Era per aclarir simplement aquesta dada. Gràcies, Belén, en tot cas. Saludem Dimas Grajera Velaz, el candidat de Ciutadans. Aspira a que la seva formació política entri a l'Ajuntament per primer cop. Dimas Grajera s'estrena també com a candidat en un partit que, segons les enquestes, aquesta vegada entraria a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Dimas, economista de formació com és, perquè li surtin els números, s'ha de confiar en el desgast electoral dels grans partits? Hola a todos, muchas gracias por invitarnos a Ciudadanos a este tercer debate. Yo tampoco me creo las encuestas, yo lo que creo es en el trabajo diario, en el trabajo de calle, y esto lo estamos haciendo en Ciudadanos y se lo agradezco desde aquí a mi agrupación. Como ya sabéis, los economistas preferimos trabajar con escenarios ciertos que escenarios inciertos, y yo prefiero hacer los números contando con aquellos ciudadanos que nos van a votar por nuestro proyecto y por nuestras propuestas. Creemos que los ciudadanos tienen que votar con ilusión y no contra nadie. Lo que has dicho es innegable. Es innegable que los grandes partidos en este país no han hecho las cosas bien y más que desgaste, yo diría otras palabras, como corrupción o como alejar de la ciudadanía los valores democráticos. Fíjense, si lo han hecho mal, que han provocado que aparezcan nuevos partidos. Aquí hay compañeros en la mesa que quizás hace 10 años su formación no estarían. Y fíjense, si se ha hecho mal, que gente como yo se dedica a la política porque no aguanta la deriva que tenía este país. Hasta ahora, con el bipartidismo, no hacía falta hacer las cosas bien, solo servía que el que estaba en el gobierno hiciese las cosas mal y esperar para el cambio de gobierno ahora. Además, hace falta proponer, porque hay más partidos que venimos con ganas y con propuestas sobre la mesa. Yo siempre digo que los votos no son de nadie, los votos pertenecen a los ciudadanos, esto no es como ser del Barça o del Madrid, y tenemos que luchar para renovar su confianza cada 4 años. Y espero que esta vez los ciudadanos confíen en nosotros, en Santa Coloma, para proponer un cambio que respete todo lo que ha funcionado, pero que cambie las cosas que no funcionan respetando la ley. Gràcies, Dimas. Acabem amb Òscar Cristian Gómez Rodríguez, d'un UPyD. Unión Progreso y Democracia es presenta per primer cop a Santa Coloma.
Vostè ha dit que reclamaran més neteja i seguretat si arriben a l'Ajuntament. La pregunta és, la seva proposta va en la línia del netejar en Badalona del PP a Badalona o ho diu en el sentit més verbal de l'expressió? En primer lugar, gracias por organizar este último debate antes del domingo y gracias a todos los vecinos y vecinas que nos estarán viendo una vez más. Entonces, bueno, pues mira, yo siempre contesto muy directamente, ¿no? Entonces, nuestro programa y este candidato se parece al programa del Partido Popular y al viol, lo mismo que una fresa a un tiranosaurio res. Es decir, cuando Santa Coloma tiene, y nosotros lo llevamos en el programa, desde nuestro punto de vista, un servicio de limpieza que es mejorable, por eso lo queremos municipalizar, para mejorar el servicio de limpieza de la ciudad, pero hay un asunto mucho más grave que no es culpa de la alcaldía ni del actual gobierno municipal, que es el incivismo en nuestra ciudad. Y eso es culpa de los ciudadanos y ciudadanas. Y eso es una realidad, y alguien se lo tiene que decir y lo tenemos que cambiar. Y ahí es nuestra lucha, es literal a ese problema que tenemos. Después, el tema de seguridad. Bueno, es un poco también otro tipo de incivismo, sobre todo los fines de semana, el incivismo nocturno. Tenemos un problema de que solo tenemos 113 agentes de policía local, y menos mal que tenemos la ayuda de los mozos de escuadra, es un número muy bajo, es muy necesario llegar como mínimo a 175 agentes, a partir de esa es la cifra mínima que necesitamos, y necesitamos algo que apoye la labor de la policía local. Y yo he propuesto recuperar el sereno, que hay gente que le ha hecho gracia, ¿no? Pero es que los serenos tienen consideración de funcionarios, y por lo tanto, si alguien los agrede o les falta, está faltando un funcionario, con lo que eso conlleva, cosa que la policía de barrio no tiene esa consideración. Y después, bueno, yo quiero dejar una cosa muy clara, ¿no? Si nuestra candidatura tiene que estar en el consistorio, con un mensaje como el de Albiol o el Partido Popular, que cada día se parece más a Plataforma por Cataluña, entonces para mí será un honor quedarme en mi casa y no entrar dentro del consistorio. No quiero un solo voto que provenga de ningún tipo de diferenciación de por dónde ha nacido una persona. Y bueno, y si entramos, nosotros vamos a entrar para ayudar a mejorar aquellas cosas que funcionan, que las hay, que yo no las niego, que hay cosas que funcionan y se pueden, yo creo que mejorar y ayudar a mejorarlas, y, ¿por qué no?, a pelear por cambiar aquellas que no funcionan o que se podrían hacer francamente mejor, que también las hay. Gràcies, Òscar. Agraeixo que hagin respectat els temps pactats abans de començar aquest debat. Hem vist ja una primera declaració d'intencions de totes les candidates i candidats a aquestes eleccions del 24 de maig i ara toca parlar de propostes, ampliar-les, de les prioritats per la ciutat. Començaríem amb Núria Parlon, potser parlant de polítiques socials i el foment de l'ocupació. És una de les prioritats que vostè té al cap realment? Sí, ha estat la prioritat d'aquest mandat i ho ha de continuar sent en els propers anys, per una senzilla raó. És a dir, es diu habitualment en els manuals de ciència política o de sociologia que la principal política social és la creació d'ocupació. I, evidentment, un ajuntament, doncs, les seves competències per crear ocupació les té limitades per llei, són altres administracions públiques, especialment l'estatal, la de crear les condicions per poder ocupar la gent en condicions de dignitat, parlem de reforma laboral i d'altres aspectes que superen la ciutat de Santa Coloma, però sí que és veritat que hi ha un recorregut municipal en la creació de llocs de treball que en aquest mandat s'ha posat en marxa, que ha donat, jo diria, bons resultats i que s'ha de continuar incidint en un futur. Tenim un instrument clau, que és el pla d'ocupació. El pla d'ocupació és gairebé una manera d'ocupar des de la vessant social, és a dir, parar l'efecte negatiu de la pèrdua de la feina sobre els treballadors i treballadores per estabilitzar el que diríem la seva casa, l'economia domèstica. Però no és suficient, perquè la ciutat té un talent especial en l'àmbit del comerç, en l'àmbit de la restauració, en l'àmbit de la nova emprenedoria, i per tant considerem que nosaltres podem contribuir a crear aquestes condicions d'ocupabilitat. Fins ara, què s'ha fet? Doncs subvencionar fins al 95% els costos d'obertura d'una nova activitat empresarial a la ciutat de Santa Coloma, d'una nova persiana, d'un nou negoci. Hem fet una borsa de locals buits perquè els propietaris es puguin posar en contacte i puguin d'aquesta manera fer el traspàs de manera més fàcil o bé tenir-los més agilitat per poder-los llogar i per poder-los obrir, perquè no hi ha res més lleig per a una ciutat que el seu comerç, el comerç local i el comerç de proximitat es mori. És veritat que lluitem contra una realitat que és la dels canvis en els paràmetres de consum i, per tant, això no deixa de ser una dificultat important. Però també és veritat que amb la reforma de l'espai públic
millores que s'han fet per fer més amable el trànsit per la ciutat, s'estan obrint noves activitats. Per tant, continuarem subvencionant el 95% als emprenedors i també als autònoms. S'apuntava anteriorment, amb la intervenció que em feia el Carles Combarros, que els autònoms i les autònomes són un col·lectiu molt important a la nostra ciutat i han de rebre també el suport quan comencen una nova, la seva activitat i la posen en marxa. I també els emprenedors i emprenedores i aquells que ja tenen els seus establiments oberts han de tenir la possibilitat de ser assessorats quan l'activitat comercial o l'activitat empresarial no funciona. Què considerem vital? Aprofitar el talent de la ciutat. I per això portem una proposta, perquè aquells que ens presentem a governar, jo penso que més enllà també d'escoltar la ciutadania, hem de tenir propostes per liderar-les juntament amb els ciutadans i les ciutadanes, que és convertir l'espai de la CIBA en una gran incubadora d'empreses, sobretot especialitzada en aquells àmbits que a dia d'avui a la nostra ciutat molts emprenedors i emprenedores ja estan demostrant que hi ha possibilitats de crear ocupació. I estic pensant, energies renovables, consultories de caràcter mediambiental, noves tecnologies, disseny gràfic, instal·ladors de tradicionals, és a dir, de serveis tradicionals, joves artistes, joves creadors, tot això en aquest espai, el que anomenem doncs, una gran incubadora d'empreses, els espais de coworking, que està ara mateix funcionant a d'altres ciutats, pot ajudar molt a revitalitzar el talent que la ciutat té i que s'ha de projectar. I aquesta serà una de les nostres apostes fonamentals per crear ocupació i generar condicions d'ocupabilitat. Per altra banda, continuarem treballant en l'eix de les polítiques socials, perquè és veritat que els indicadors macroeconòmics apunten que potser l'economia comença a remuntar, però fins que això sigui una realitat en clau dels ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma, hi ha molta feina per fer. I també pensem que les polítiques socials no deixen de ser un espai també per crear ocupació i no hi renunciarem. I no hi renunciarem tampoc a continuar amb un programa intensiu de suport als infants i a la gent gran. És a dir, som la ciutat de l'àrea metropolitana que més suport dona en atenció a les persones grans en el format de la següent cartera de serveis, la teleassistència, el servei de pets a domicili, els extintors de fum, detectors de fum que hem detectat, que hem col·locat en els habitatges de la gent gran per prevenir incendis, el suport que s'ha donat especialment a un col·lectiu de la nostra ciutat que tenia un risc molt important de perdre el seu habitatge, amb recursos propis, intentant solucionar aquestes problemàtiques, fent el manteniment de les nostres escoles per garantir una educació pública i també concertada, perquè nosaltres no hem denegat les beques de menjador als nens i nenes que anaven a l'escola concertada. És a dir, si hi ha necessitat i es demostra pel nivell de renda, aquestes necessitats han d'estar cobertes. I aquesta també ha estat una aposta municipal des del punt de vista de la reutilització dels llibres de text com del programa de digitalització de les aules. Per tant, són dos pilars fonamentals. L'ocupació, crear ocupació i condicions d'ocupabilitat i mantenir les polítiques socials que garanteixin redistribució de la renda i justícia social a la ciutat. I anem a l'altra part, que és somiar la ciutat, pensar-la, tenir un model de ciutat pel conjunt de ciutadans i ciutadanes i compartir-lo amb ells. Aquí tenim tota una sèrie de projectes estratègics que es plantegen arran del document de les bases estratègiques que vam elaborar i del projecte de la Pinta Verda, que ens han de permetre presentar-nos a subvencions europees per continuar dignificant l'espai públic. Ho vam aconseguir en els temps de la Manuela de Madre amb el riu Besòs, amb subvencions europees. Ho van aconseguir per regenerar la nostra ciutat i que no fos de doble velocitat amb el programa Urban, que va permetre dotar d'equipaments socials, culturals i millora de l'espai públic de la zona sud de la nostra ciutat, és a dir, els barris de Raval, Fondo i Santa Rosa. I ara tenim un repte fonamental, que és la millora del passeig de la Salsareda, convertir-lo en un gran bulevard, perquè la ciutat va aconseguir mirar el riu i ara hem d'aconseguir que el riu sigui un espai d'oportunitats també en clau de crear ocupació en la línia de la restauració. Tenim un campus universitari que és reconegut arreu, que s'està consolidant. Sabem que l'espai públic és fonamental per garantir també la dignitat i la qualitat de vida del conjunt de ciutadans i ciutadanes. Que els nostres ciutadans, a qualsevol reunió de veïns i veïnes en les quals ens trobem durant tots els dies de l'any, surt constantment la necessitat de millora i manteniment d'aquest espai públic. L'espai públic també genera seguretat. I per tant, una de les apostes fonamentals que tindrem també en el proper mandat és millorar-lo,
mai t'acaba Santa Coloma. S'arregla un carrer, s'urbanitza un carrer i dos amunt, dos avall, l'altre també ho necessita. Són dèficits històrics que la ciutat té i que s'han d'anar fent mica en mica i que s'ha d'anar millorant aquest espai públic amb la complicitat de la ciutadania, incorporant criteris de civisme. Si el civisme no entra per la sensibilització, ha d'entrar a través de l'ordenança de civisme que permeti regular aquest espai. La rehabilitació. La rehabilitació en la millora dels entorns urbans també ha de ser una aposta clara per crear ocupació i per dignificar la nostra ciutat. A dia d'avui tenim un projecte en marxa, que és el carrer Pirineus. I està donant molt bons resultats i ens permetrà ser referents en clau fins i tot de bones pràctiques europees quan estigui en marxa. La rehabilitació crea ocupació. La rehabilitació dels habitatges permet dignificar l'espai públic, permet lluitar contra quelcom que ens ha de preocupar molt als ciutadans i les ciutadanes, que és tenir ciutats de doble velocitat. Ciutat en barris on la gent viu en pitjors condicions, on la gent estigmatitza aquells barris perquè viuen determinats perfils de persones, on hi ha un despreci cap al concepte de ciutat pel fet d'estar en determinades zones. Això no ens ho podem permetre, perquè el principal potencial que té la ciutat de Santa Coloma de Gramenet és la seva gent. Perdoni, no voldria tallar-la, però que sàpiga que ha consumit 8 minuts de la seva intervenció, dels 10 que té. Vale. Doncs el principal actiu que té la ciutat de Santa Coloma de Gramenet és la seva gent. I per tant, hem de pensar la ciutat al servei dels mateixos, comptant amb la veu de la ciutadania, però també tenint un projecte de lideratge per poder-lo tirar endavant. Laura Rodera, si tinguessin que preparar aquesta Santa Coloma de després de la crisi, quina seria la seva fórmula? A ver, nuestra fórmula siempre parte, como ha dicho la señora Pardón, por el ciudadano, es el principal activo que tiene, ¿de acuerdo? Entonces, nosotros lo que pretendemos siempre es dignificar barrios, porque hay barrios que a día de hoy están muy degradados, están dejados. Sí, hay dos Santa Coloma, sí que es cierto, y yo no me canso de repetirlo, pero porque es cierto, existe la zona centro y luego hay barrios alrededor, que también son Santa Coloma, pero muchas personas a veces parece que lo evitan. Nosotros promoveremos más ayudas sociales, ¿de acuerdo? Ayudas, por ejemplo, a la tercera edad, a discapacitados, a dependientes. El apoyo a las pymes son la base principal de Santa Coloma a nivel. A ver, no tenemos industria porque en su momento no se le cuidó, no se le prestó todo el cuidado que se le tenía que prestar. Se le pusieron en su momento unos impuestos que decidieron ellos, las empresas, pues muy con mucha su decisión y con mucho pesar algunas, irse fuera. Entonces, somos una ciudad de servicios. Pues estos servicios, estas tiendas que se abren, pequeñitas, pero que bueno, que es el día a día, hay que ayudarlas con sus impuestos de IBI, con unas exenciones de IBI, lo llevamos en nuestro programa. También una exención de 5 años en las basuras. Y que se nutran, sobre todo, si han de coger trabajadores, que se nutran de la bolsa que tenemos en Santa Coloma. No tenemos nada en contra, que vengan trabajadores de Badalona, de San Adrián, pero evidentemente vamos a promover que esta plantilla sea colomense, ¿de acuerdo? Entonces, también se va a primar la agilización de estos trámites que se necesitan a día de hoy para abrir un local, un negocio. La señora Pardón dice que le hace feo ver un local vacío. Yo no digo que haga feo, da pena, simplemente es triste. Porque eso significa que alguien ha tenido que cerrar, alguien ha tenido que buscarse otro medio de vida porque, por motivos varios, no puede continuar adelante. A la hora de los recursos públicos hay que ser un poquito más austeros. Eso se trata de con los medios que hay, llegar más. No se trata de que haya más recursos, sino gestionarlos mejor. La cuestión de zona verde. Se trata de reurbanizar más que de construir más. Tenemos un pulmón verde en Santa Coloma. Hemos de cuidarlo, ¿de acuerdo? También en cuestión de sanidad, nosotros en nuestro programa llevamos la intención de solicitar, a ver, no sé si no serán competencias nuestras, pero sí intentar de todos modos la apertura de CAPS 24 horas, porque es una manera también de agilizar las visitas de urgencia en los hospitales. Siempre te encuentras, cuando vas a urgencia sabes cuando entras, nunca sabes cuando sales. Son programas de ciudad, son programas en el cual nosotros también queremos la cuestión de inmigración,
que el señor de UPyD nos ha dicho. Nosotros, yo soy hija de inmigrantes y lo llevo a orgullo, por lo tanto yo, ya lo dije el otro día, nunca voy a promover una ayuda, ningún planteamiento que vaya en contra de la inmigración legal. Entonces, inmigración legal significa que estas personas también, igual que hicieron mis padres cuando se fueron fuera, se adaptan al medio, porque la mejor manera de adaptarte es conocer sus costumbres, conocer su forma de vida, su cultura. Es una forma también de hacer, no que no te margines, sino de no automarginarte. Y lo que pretendemos siempre con nuestros programas es dignificar a la mujer sea de aquí, sea de fuera, sobre todo cuando vienen de fuera de según qué países. Nosotros, el Partido Popular, no quiere esta Santa Coloma. El Partido Popular quiere esta Santa Coloma. El otro día pudimos leer que, creo que fue en Estambul, en Turquía, una señora, una chica participaba en un programa de televisión. ¿Operación Triunfo? No, era La Voz. Vaya, puedo estar equivocada perfectamente, pero yo leí que era en el programa La Voz y su padre le metió un tiro en la cabeza por un problema de honor. Pues esa mujer nació tan libre como cualquiera de nosotros. Entonces, en Santa Coloma queremos dignidad para la mujer y nos vamos a guiar siempre por esto. Totalmente, nosotros apoyamos la inmigración siempre y cuando venga de forma regulada para que todos seamos libres. Jo els recordo que tenen 10 minuts cadascú de vostès per parlar del que vulguin d'aquestes propostes a futur de Santa Coloma i que van consumint el temps, però que ho poden fer a la carta, és a dir, i que tampoc ara establim un ordre estricte, és a dir, que pot intervenir qui vulgui, al final tothom té aquests 10 minuts per dir la seva. No sé, perquè em sembla que parlar ara d'aquest cas de Turquia el veig com molt allunyat de la nostra realitat, no? Afortunadament. Potser m'agradaria més que poguéssim parlar d'aquest pulmó verd, recollint també la intervenció de la Laura Rodera. Jo no sé si aquest pulmó verd, que imagino que es refereix a Can Sam, al parc de Can Sam, si és una assignatura pendent de la ciutat o és un malson de Santa Coloma? Algú vol explicar-ho? Sí, jo considero que no és ni un mal sueño ni és una assignatura pendiente. És una realitat que hi ha. Estava en el programa, si no m'equivoco, del senyor Bartomeu, i el que se trata ara és de gestionar-la. Gestionar-la ja. No dejar morir este proyecto en un cajón. Se trata de gestionarlo. Y bien. Carles? De fet, per mi no és ni un problema ni un malson. És una grandíssima oportunitat que tenim per Santa Coloma. Després d'un debat que es va produir ara fa dècades a la nostra ciutat, on es va construir de manera desmesurada, sense deixar espais verds per la ciutadania de proximitat, crec que va ser un encert preservar un espai que les generacions futures poguessin gaudir. De fet, s'ha accelerat en aquests últims 4 anys totes les actuacions que hi havia en aquell espai, però s'ha de fer més i es pot fer millor. I de fet, s'ha de fer més i millor perquè aquells que considerem que el nostre pas serà efímer per això de la política, doncs hem de tenir l'objectiu de deixar les coses millor que no pas les hem trobades. Can Sam ha de ser un espai dedicat al lleure dels ciutadans de Santa Coloma i, de fet, que convidi els ciutadans de la resta de l'entorn metropolità. Ha de ser un espai d'activitat cultural, si també m'ho permeteu, i també d'activitat esportiva. El tractar-se d'un espai que es troba a les afores del nostre municipi, de l'espai urbà i habitat del nostre municipi, convé que fem un esforç, potser suplementari, per generar més activitat i dur la gent de la ciutat cap allà. I és per això que crec que el repte dels futurs 4 anys serà precisament dotar d'activitat un espai que ara per ara, per la seva ubicació geogràfica, doncs convé que el tractem millor. Només un apunt pel que comentàveu abans i tornant a la gran prioritat que ha de ser lluitar contra l'atur. Jo fa 4 anys que defenso precisament que no hi ha millor política social que generar oportunitats laborals. I potser m'he radicalitzat, mira, perquè ara dic que sense habitatge i sense feina no hi ha dignitat. La gent amb la que hem tingut el plaer de contactar en aquests últims 4 anys, dia a dia, no ens demanen que els hi paguem el rebut de la llum o el rebut de l'aigua. Ens demanen una feina digna que els permeti pagar els rebuts per ell mateix, fent servir el seu propi esforç i el seu treball. Aquesta ha estat la meva obsessió i torno a estar obsessionat. Mira, digueu-me capritxós, però és que amb 12.000 persones en situació d'atur, per una sola que en quedi, crec que ens hi hem de dedicar. I per molt que em diguin que competències municipals estan molt limitades, ens hi hem de posar. Per poques que arrasquem, allà hi hem de ser-hi. Hem creat amb suport municipal 400 noves empreses del nostre municipi que ja generen riquesa. Hem donat feina a 1.150 persones a través dels plans d'ocupació. Hem donat oportunitats a 1.500 joves, però no n'hi ha prou.
I el projecte que tenim d'ara endavant, a més enllà dels vivers, és que aquelles persones que ja es guanyen la vida, aquests 6.000 autònoms, tinguin més facilitats. Què ens demanen ara? Que l'Ajuntament no hi posi pals a les rodes. Per això l'objectiu finestreta única d'atenció a l'empresari, perquè sigui fàcil, sigui econòmic gestionar les relacions amb l'Ajuntament. Per això és molt important la proposta que fa 2 anys que defenso. L'Ajuntament, com la gran empresa que és a Santa Coloma, movem molts quartos, prop de 100 milions d'euros l'any. Imposem les clàusules socials als procediments de contractació pública. Quan signem contractes amb els nostres proveïdors, diguem-los que la gran prioritat és contractar persones que fa 2 anys que busquen feina i no en troben, que tenen més de 45 anys, o els joves que no tenen experiència laboral. La Unió Europea ja ens apreta, la Diputació de Barcelona ja apreta, i hi ha un conveni de la Generalitat amb les agrupacions municipalistes. Fem el pas endavant, posem condicions als nostres proveïdors. Jo fa 2 anys que ho defenso, i per mi és un compromís del proper mandat si la gent em fa confiança amb el seu vot aquest diumenge. Ens ha demanat la paraula Aitor Blanc, després també Òscar Cristian Gómez. Aitor, quan vulguis. Sí, parlàvem de Can Sant, hi ha molts temes a parlar, no? Però com ha sortit, es deia que si era un malson o una assignatura pendent. Jo només recordar que són 40 anys ja pels quals els veïns i veïnes de Santa Coloma lluiten per tenir Can Sant definitivament realitzat com a pulmó verd de la ciutat, que sigui verd i frondós. Una lluita encapçalada per entitats de la ciutat, com la Plataforma per la Defensa de Serra Marina i Can Sant, i creiem que és primordial la finalització de les obres del parc. No? Diem que sí que ha sigut un malson, i és un malson per tots aquells partits polítics que han ostentat el poder fins al moment, però també és una assignatura pendent pel conjunt de la ciutat. Per convertir aquest parc en un parc urbà verd i frondós tenim molta feina a fer, però també hem de partir de la base que el 2006 va haver un consens ciutadà amb les institucions i que s'ha de complir i tirar endavant definitivament. Hi hauria diferents fases. La primera seria la reposició de la part del parc malmesa per la sobre de la línia 9 del metro, que ja està en marxa. Una segona part seria, com ja dic, retornar al pacte de ciutat assolit l'any 2006 pel que fa a la qualificació urbanística dels terrenys. També passar la requalificació urbanística a verd de la part més externa de la peça qualificada actualment com a equipament, on està situada ara l'Escola Oficial d'Idiomes. I en darrer terme també el compromís d'encarregar al principi d'aquest mandat un projecte sobre el conjunt del parc, perquè no parlem només de l'urbà i frondós, sinó què hi farem al parc, i això també ho hem de definir entre tota la ciutadania. Més endavant ja parlarem de més temes, però també dic que el parc ha de servir, com ja he dit, doncs per poder adequar també un espai a arts escèniques a l'aire lliure, com la música, el teatre, el cinema, la dansa, sempre que respecti l'ecosistema del parc, cosa que, al nostre parer, hi ha hagut actuacions que no van en aquesta línia. Alejandra Sevilla, no sé si vol continuar amb la línia que seguia ara Aitor Blanc, sí, o també recullo... vol afegir aquest component d'urbanisme social del que vostè sempre parla. Sí, recullo una mica aquesta idea de la nostra lluita, no?, durant 39 anys per reivindicar aquest Can Sant parc urbà verd i frondós, no?, i reivindico també aquesta visió de que no se'n situï en contra de la cultura, no?, com moltes vegades s'ha volgut fer o s'ha volgut estigmatitzar determinades entitats socials, i poso com a exemple la Plataforma Serra de la Marina, res més enllà de la realitat, però volem recuperar el pulmó verd per Santa Coloma de Gramenet. Creiem que és de rebut recuperar un espai verd que totes les ciutats metropolitanes, doncs, fa anys i anys, no?, del que gaudeixen. No? Ho vull lligar també amb el Pla de la Pinta Verda, perquè la pregunta que planteges, no?, ho vincula... Per què és la Pinta Verda? És una planificació, és una modificació del PGM, del Pla General Metropolità, que suposa per Santa Coloma de Gramenet una gran modificació de moltes pastilles, de molts espais, de 41 espais de Santa Coloma de Gramenet, en tant que s'han d'expropiar espais per famílies, hi ha plantejaments de construcció d'edificis, hi ha un tema de requalificació d'espais amb visió d'ampliar zones verdes, i es fa en molt poquet temps de finalització del mandat. És així o no és així, Núria Parlon? A veure, la Pinta Verda bàsicament el que fa és definir les infraestructures verdes de la ciutat en una estratègia 2020 de la Unió Europea. I en relació a l'acord de 2006, al qual abans es feia referència,
s'ha reduït l'edificabilitat. I el projecte de la Pinta Verda té una desafectació de finques molt important i s'ha reduït clarament l'edificabilitat que contemplava el projecte de 2006 i l'acord de 2006 i amb una quantitat prou important de metres quadrats. La Pinta Verda el que fa és definir un corredor verd de ciutat i definir els espais de transició per fer la ciutat més amable i més accessible. I per altra banda, el projecte de la Pinta Verda el que ens ha permès és definir en temps real les infraestructures verdes per poder concórrer a la convocatòria de subvencions de setembre. Però aquest projecte, a partir de les aportacions que s'han fet en el procés de debat, per cert, Alexandra, portat per la regidoria del Xavi Pujols i en una part important del vostre líder anteriorment, el Cisco Sánchez, ha fet aquesta feina i, per tant, es tindran clarament en compte aquestes propostes per acabar de definir. La Pinta Verda no és un projecte tancat, petrificat i definit exclusivament en base al document actual, però sí que és veritat que permet disposar d'aquells corredors verds i les infraestructures verdes per poder concórrer a subvencions que no podem renunciar com a ciutat. Sí, no havia acabat la seva intervenció. No, pot seguir. Per l'al·lusió, això compta com a al·lusions o com a només pel tema de participació. Nosaltres posem a participar el pla de la Pinta Verda, com volem fer, posar a participar molts altres plans perquè la gent el pugui precisament tombar fins i tot. I per això ha estat el Xavi Pujols i el Cisco Sánchez posant a debat aquest tema perquè fins i tot es pugui tombar. I nosaltres, com a grup municipal, fent els deures, ens hem acollit a l'al·legació de la plataforma Serra de Marina que demanava l'endarreriment i la moratòria per aquest pla, però a més hem fet els deures i hem plantejat una sèrie d'al·legacions amb tota rotunditat oposant-nos al pla. Per què? Perquè entenem que ens oposem a tres grans principis que se'ns planteja amb la Pinta Verda. El tema de la subvenció europea ha sortit ara a última hora i és, bueno, lo que sale en el último momento. Però tres raons per oposar-nos a la Pinta Verda. Nosaltres no entenem aquesta justificació d'augment de les zones verdes si ens fixem en la Santa Coloma d'avui en dia, perquè la comparativa es fa en paràmetres de quan Santa Coloma, i això ja us ho vaig explicar, era ciutat dormitori anys 50, 60 i 70. Segona raó, una justificació de la no necessitat d'habitatge social a Santa Coloma de Gramenet, que nosaltres posem en quarantena i que nosaltres demanem que s'estudiï. Tercera raó, una memòria social patètica, que el mateix Departament de la Generalitat d'Urbanisme, on en el tripartit estàvem nosaltres quan vam fer la llei, ho hagués tombat, i una necessitat que sigui un pla molt més participat, i ho vam veure gràcies al pla de participació inicial per tota la ciutat en clau de visió de futur, i malauradament la pèrdua d'aquesta visió de futur i d'aquesta capacitat d'haver pogut tenir per Santa Coloma de Gramenet un gra del que podia haver estat el segon pla popular, un pla estratègic que ens hagués ajudat a mirar cap a on va Santa Coloma. Òscar Cristian Gómez. Gràcies. Bueno, alguien diria, sin que sirva de precedente, pero yo voy a decir que sirva de precedente, una cuestión que yo creo que es la más importante que se ha hablado hasta ahora en esta mesa, la ha dicho Carlos Combarros de Convergencia y Unión, y estoy totalmente de acuerdo con él. Sin vivienda y sin trabajo no hay dignidad de ninguna clase a las personas, absolutamente ninguna clase. Entonces, claro, yo cuando miro, ¿no?, y digo, a veces estoy paseando por la ciudad y digo, hostia, ¿y qué será de nosotros, ¿no?, de Santa Coloma? ¿Por qué? Porque nos ha afectado muy duramente, porque en Vitoria, y por tanto siempre hemos dependido de la riqueza de otras ciudades para vivir. Cuestión, por ejemplo, que nuestra vecina Badalona no. Entonces, yo creo que es muy urgente preparar ese futuro, ¿no? Y se habla poco, ¿no?, de eso, sinceramente, y desde el respeto lo digo. Yo creo que lo primordial, la primera piedra sin la que no podemos tener ese futuro, es la educación. Y tenemos que dejar de banda casi cualquier cosa y darle prioridad a la educación sobre cualquier otra cosa, porque ahí está el verdadero futuro. La gente bien preparada tiene buenas ideas, tiene acceso a realizar proyectos, y eso tiene que ser nuestra lucha, y tiene que ser nuestra lucha común, ¿no? Después hay otra cosa importante, que es la supervivencia de aquellos negocios que todavía no han tenido que bajar la persiana, que son muchos, por desgracia, en esta ciudad, y es cómo los podemos salvar, ¿no? Claro, yo veo buenas intenciones, pero de vez en cuando después la realidad coge y me da un ostión así en toda la cara, como por ejemplo ayer que fui a comprar el pan a la pastelería donde lo compro siempre, y me dice el dueño, me dice, oye, mira lo que he recibido, una circular de nuestro ayuntamiento
en el cual le dice a una pastelería que retire el cava que venden, ¿no?, y que deje de venderlo, ¿no? Cuando todo el mundo sabe, por ejemplo, pues, o yo lo veo así, ¿no?, mi memoria me dice que yo nunca he visto una pastelería en Cataluña que no se venda cava. Esos son detalles que, hombre, precisamente no ayudan a salvar un negocio, ¿no?, o lo que yo considero una presión fiscal muy alta, que deberíamos hacer un esfuerzo de recortar en aquellas cosas superfluas del consistorio, que hay muchas, para poder rebajar la carga fiscal que soportan los autónomos que tienen los negocios en nuestra ciudad. Porque nuestra economía depende básicamente, no de los grandes proyectos, que están muy bien, es decir, los grandes proyectos son muy bonitos, adornan, dan visibilidad nacional e internacional a una ciudad, pero la realidad es que nuestra economía depende del pequeño y del mediano empresario, y eso es lo que hay que salvar. Eso es primordial, salvarlo como sea. Y ahí yo tengo que afear que creo que no se hace realmente el esfuerzo necesario. Es decir, se queda muchas veces en buenas palabras, pero no se lleva a cabo. Y la gente estamos demandando que se lleve a cabo. Y yo soy un ejemplo de ello. Es decir, yo llevo 15 años de autónomo y me estoy presentando a unas elecciones, que es algo absurdo que una persona que lleva 15 años de autónomo se acabe presentando a unas elecciones en una ciudad como Santa Coloma, porque el único futuro que ve es intentar, desde la política, presionar y cambiar aquellas cosas que nuestros políticos que llevan, vamos a decir, toda una vida o muchos años ahí metidos, no hacen. Después, sobre el tema de la Pinta Verde, el Parque de Canzán, bueno, yo lo observo más como ciudadano, con una información que no tengo de primera mano porque no estoy dentro del consistorio, y sinceramente yo quedo un poco ojiplato, un poco alucinado, el ver cómo una socia de gobierno de 4 años le tira los trastos a la cabeza a la alcaldesa, como si la cosa no hubiera ido con ellos en 4 años. Hombre, yo no sé qué clase de socios de gobierno son aquellos que en algo tan simple como un parque no son capaces de ponerse de acuerdo y de llevar... La discrepancia. De la discrepancia, sí, claro, es, pero eso son metáforas. Yo ya sé que soy muy directo hablando, que no tengo las formas que tenéis tal vez los que lleváis más tiempo en político, espero no cogerlas nunca, y espero estar pocos años en política, sinceramente, es agotador. Bueno, Villar dijo cuando se presentó a la Federación Española que estaría 4 años y lleva casi 30. Claro, pero Villar es de esos personajes precisamente que cuando yo los veo me causa repugnancia y espero nunca parecerme a personajes de esa catadura moral. Entonces, yo creo, sinceramente, yo os miro y pienso que en general, oye, sois todos gente maja, más allá de diferencias ideológicas, y que tenéis buenas intenciones, pero que muchas veces os quedáis en el discurso. Que yo no sé, porque tal vez porque nunca he entrado en ese juego, si tenéis presiones de más arriba por motivos políticos, que os impida a veces meter una estocada a matar de estas cuestiones tan duras, porque claro, a veces igual hay que hacerle daño a los de arriba para llevar a cabo estas cuestiones que digo yo, ¿no? Entonces, sobre el parque, que ahora me he ido un poco con lo de Villar del tema, sobre el del parque, yo aquí veo dos posturas. Claro, yo por un lado oigo al compañero, por ejemplo, de Som Gramenet, que dicen, volem un par, un dos, tal, coin. Y yo como ciudadano digo, hostia, eso es la selva del Mato Grosso. Estos quieren poner ahí solo la selva del Mato Grosso, ¿no? Y esto me lo juntáis con la Pinta Verde, que hombre, que la Pinta Verde tiene su trampa, Nuria, sinceramente. Yo lo miro y yo la Pinta Verde, claro, veo cosas como que ahí cuenta la Rambla de San Sebastián, el Paseo Alameda, rotondas, aceras, solares. Hombre, yo quiero un Canzán vivo, yo quiero un Canzán en el que se pueda ir con unos coches de radiocontrol y correr en una minipista, yo quiero un Canzán en el que se pueda ir a merendar, yo quiero un Canzán en el que de vez en cuando, no todos los días, se haga conciertos intentando evitar ruidos a los vecinos. Quiero un Canzán vivo, no quiero ni la selva del Mato Grosso, ni quiero tampoco que sea una excusa para las subvenciones de la Unión Europea. Y sobre todo, lo que hay que recuperar también es que la gente de la ciudad podamos decidir, como ciudadanos, ya no como políticos, lo que queremos. Lo que queremos, la incubadora de empresas. Hombre, está muy bien como proyecto faraónico y grande, pero igual hace más falta un geriátrico asequible. Igual hace más falta dónde dejar las madres y los padres a los niños cuando van a trabajar. Igual hace más falta unos apartamentos de unos 35 metros cuadrados para padres divorciados. Bueno, después continuamos porque hay muchos temas. Tenemos 10 todos. Sí, no, paso. Pero ahora por alusiones que no cuenta en ese timing, Nuria Pardón y Alejandra Sevilla. A veure, jo accepto
O sea, la intervención que tú haces, en plan, yo no me dedico a la política, vosotros que estáis aquí, que sois profesionales de la política, lo acepto, es una opinión. Pero estás simplificando la situación a un aspecto que no es realidad. Estás hablando de discurso y nosotros tenemos acción de gobierno, y hemos hecho acción de gobierno, y es una acción de gobierno que es contrastable. Y el resultado de un plan de actuación municipal, con propuestas incorporadas por el conjunto de la ciudadanía, que ha llevado a definir una serie de políticas sociales, de políticas en el ámbito del espacio público, de la participación ciudadana, del medio ambiente y demás. Por lo tanto, discurso no, acción política, siempre mejorable. Eso sí que lo quería aclarar. Porque... Y luego, claro, dentro de ese carácter que tú tienes así, de decir las cosas como las sientes, hombre, geriátricos, residencias para la gente mayor... no son competencia municipal. Y cuando no son competencia municipal, me refiero a que hay una ley, que es la Larsal, que impide a los ayuntamientos gestionar según qué tipo de servicios. Y por lo tanto, claro, si tú, esto cualquier, en una conversación de café, yo te lo compro. Y pues igual antes de hacer un vivero de empresas, que cada uno se busque la vida, y hacemos una residencia para la gente mayor. Si allí hay personas de más de 65 años, pues yo lo compro. Pero claro, ¿cómo se hace la residencia? ¿Quién concierta las plazas para que la puedan pagar los ciudadanos y ciudadanas de Santa Coloma, la gente mayor de Santa Coloma, que muchos de ellos tienen unos ingresos por debajo y pensiones no contributivas? ¿Quién concierta esas plazas para que sean públicas? ¿A quién le toca suplir esa competencia? Porque igual no tendríamos que tener tantas teleasistencias y tantos servicios de atención a domicilio si realmente la administración competente hiciese la residencia de ancianos o ampliara la que ya está en disposición de poderlo hacer, más plazas en la Ramón Berenguer, o el centro de día de la gente mayor, que está en disposición de poderlo hacer y que la Generalitat no lo hace. Entonces, hombre, está bien, ¿no?, aquello de decir yo no soy político, digo lo que pienso, pero hay unas competencias reales que son las que son y que limitan, evidentemente, l'acció municipal. Alejandra. Sí, només, bueno, per al·lusions molt breument, eh? Allò de la selva del parc de Can Zam ja està superat, ja ho vam superar i ho hem superat tots amb un debat amb molta profunditat i és un altre tipus de parc. Segurament si tens accés als documents i a la informació o vens un dia a la plataforma, doncs així ho podràs veure, no? El segon aclariment que sempre faig és que, òbviament, som forces polítiques diferents que hem estat compartint un govern i que fem ús sempre des del respecte de les nostres discrepàncies i de la nostra defensa de parers diferents quan així cal. No per fer electoralisme s'han de fer sempre defenses de parers diferents, però quan hi són tampoc els podem amagar, no? I fent una referència també a allò de la residència de la tercera edat, doncs precisament avui he estat allà davant de la residència Ramon Berenguer, perquè a Santa Coloma de Gramenet, malauradament, des del 2011 tenim un ala de la residència Ramon Berenguer, que són 3 plantes que equivalen a 36 places per 36 usuaris, que està tancada, i hem estat fent aquesta reclamació a la Generalitat, que és l'administració competent, però nosaltres volem un ajuntament que es preocupi també d'aquests temes, encara que no siguin de la seva competència, i que estigui al costat de les famílies i faci aquestes reclamacions acompanyant-les allà on faci falta. De cosecha propia, Óscar, permítame no que te haga yo la pregunta, solo por sí, sí, sí. Y no veas ninguna mala intención. No, si ya a mí me gusta cuando el debate, les dices no a tus compañeros que quizá reciben presiones de arriba, ¿tú no tienes contacto con Rosa Díez y los dirigentes de tu formación política? Pero es que a mí me importa un pimiento las presiones de arriba. Es que es así. ¿Te importa un pimiento lo que diga Rosa Díez? Si es referente a lo que es necesario realmente para esta ciudad, sí. Si es referente a las políticas que hay que aplicar en Santa Coloma. En Santa Coloma, sí. Me importará el bien de la ciudad y lo que opine la gente. ¿Tienes relación con la gente de arriba de tu formación o no? ¿Tú tienes contacto con Rosa Díez y los dirigentes de tu formación? He hablado una vez con Rosa Díez. Y fue para meterle prisa con la candidatura de Santa Coloma. Textualmente le dije, oiga, espabílese porque yo ya he presentado todo. Y es así, ¿eh? Literal, es decir, no soy persona de decir lo que no de esto. Que no es falta de respeto hacia ella, simplemente es que Santa Coloma está por encima de las decisiones políticas de los partidos, para mí. No, quería aclarar sí, todo esto. Y por alusión, muy rápido. Pero por alusiones pero rapidísimo. Porque hay compañeros que no han intervenido. Sí, rapidísimo. Nuria, yo no he dicho que sea competencia municipal el tema de las residencias de la tercera edad, pero puedes hacer algo como, por ejemplo, has hecho con los colegios, que tampoco es competencia municipal construir colegios, y en cambio habéis hecho una cosa o planteáis hacer una cosa muy buena, que es ceder unos terrenos para que se haga. Siempre se puede buscar formas. Ceder el terreno es competencia municipal, claro, para que se haga el colegio. Claro, también lo puede ser ceder el edificio para hacer una residencia a la tercera edad. Siempre hay formas, es decir, siempre se pueden intentar las cosas. Hay que concertar las plazas, le toca a la Generalitat. Bueno, pero para eso estáis, ¿no? Y lo hemos reivindicado, ¿no? Para intentar esas cosas. En el ayuntamiento y en el Parlamento, y nos lo han echado atrás. Como si hay que ir a Estrasburgo.
como si hay que ir a la ONU. Habrá que ir a donde haga falta para intentar esas cosas que son realmente necesarias y vitales, porque la gente además lo pide, ¿eh? Tal vez más que el proyecto, ya te digo, porque yo te voy a hacer una pregunta. ¿Cuántos negocios han cerrado en la calle Irlanda? Pues unos cuantos, pero también se han abierto de nuevos. ¿Pero cuántos han cerrado? Y el sábado se pone en marcha uno nuevo. Duran una media de 4 meses. Yo vivo en esa calle. 4, 5, 6 meses que vuelven a bajar la persiana. No estoy de acuerdo. Lo último, una panadería. No estoy de acuerdo. Pues entonces deberías pasear más por calle Irlanda. Y ya no te digo si te vas más hacia el fondo o fondo alto, cómo están los negocios y las persianas que hay bajadas, ¿eh? Es igual, es que yo vivo allí, no me invento eso, es decir, yo lo veo, ¿eh? Como no abren y cierran. Están cerrando negocios, están abriendo también, ¿eh? Será en el centro, no, en donde el centro se mantienen vivos, porque como en el te centro, metas, en la calle como Sicilia, te metas por los barrios, claro, es que es terrible, ¿eh? Belén, Carles, Dimas i Aitor, per què t'ordre, Belén, sisplau. Primer volia dir el nostre posicionament sobre el parc de Can Sam i la Pinta Verda. Com a Esquerra, nosaltres sempre hem donat suport a la plataforma de la serralada de Marina Can Sam. El que sí que ens va saber greu que quan es va fer la presentació de la Pinta Verda el 16 de setembre no vam ser convidats. I això ens sembla que aquesta actitud dificulta la possibilitat de tirar endavant un gran projecte a la ciutat. Nosaltres, però, considerem que el pressupost dels ajuntaments com si fossin un budget domèstic, o sigui, com si fossin a casa nostra. Llavors, encara que no sigui popular, si és per hipotecar el futur dels nostres fills i filles, podríem renunciar al parc de Can Sam o parlar de la Pinta Verda en aquest moment. Ara bé, si som capaços de trobar finançació local o fons europeus, la nostra ambició seria molt diferent. Una ciutat amb un Can Sam com a parc verd i front 2, que poder passejar sense cotxes, amb zones verdes, amb ombres, amb fons, i en detriment de les places dures de ciment que tenim a la nostra ciutat de disseny, amb una finançació assumible i sense perjudicar la part social i educativa, sí, aquí sí hi ha un parc de Can Sam. La relació amb la Pinta Verda, per mi, és un projecte molt ambiciós i molt visionari, i em fa por una cosa, si no hem sigut capaços de solucionar el problema del portal de la vila, i utilitzar les aigües termals, no puc depositar encara la meva confiança en un projecte tan ambiciós. Parlant d'anterior, el tema social, nosaltres sempre que parlem de política social sempre parlem de temes d'urgència i d'importància, perquè la gent pateix i pateix ara. També no volem enfocar la política social en termes de merament econòmics, de pagar i pagar. Volem sensibilitzar, perquè cal invertir en formació al llarg de tota la vida. Lluitar contra el fracàs escolar, facilitar la creació d'ocupació i tenir cura d'aquestes activitats que generen ocupació, perquè a més som conscients que la gent pateix ara. Què propostes? Doncs un pla d'inclusió social per fer front a les situacions de pobresa i precarietat, que sigui finançat per fons de solidaritat amb recursos municipals i supramunicipals. El pla d'inclusió social comptarà amb la creació d'una taula d'entitats contra la pobresa, que exercirà d'observatori permanent sobre la situació social del municipi. Establirem una base de dades compartida entre totes les àrees administratives de l'Ajuntament per tal de coordinar les accions i millorar l'eficàcia i l'eficiència. Parlem de l'ocupació. No diré totes les propostes de... perquè si no estaria llegint tot el programa electoral. Parlem d'ocupació. De la mateixa manera que entre nosaltres noto la possibilitat de consensuar plans d'acció social, voldria i desitjo que en la propera legislatura es pugui concebre i dur a terme polítiques d'ocupació sèries. La prioritat després de la social és reduir la desocupació, perquè parlem d'un 30% de la població activa de la nostra ciutat. He estat mirant la guia internacional Compass per mirar al voltant de la nostra ciutat el nombre d'empreses que hi ha a les ciutats del voltant. Tenim que Sant Adrià de Besòs són 182 empreses, Montcada i Reixac 399, Badalona 809, Barcelona més de 10.000 i aquí a Santa Coloma 90 empreses i més de 80 són petites o microempreses. Per tant, els nostres conciutadans ho tenen molt difícil per a trobar una feina dins de Santa Coloma, això és una realitat. Tenim molts autònoms, pocs que viuen bé, microempreses que sovint no arriben a 10 treballadors. No hi ha per a presumir. Cal enfocar el problema amb humilitat sense guerra partidista.
El món empresarial és principalment un món privat. La formació empresarial és a les grans escoles i les universitats. L'emprenedoria local sí que la podem ajudar des dels ajuntaments. Sí que podem ajudar professionals i petits empresaris per adquirir habilitats amb formació i acompanyament. Sí que podem donar preferència al comerç i a les empreses locals. Podem afirmar que Santa Coloma mai serà una ciutat industrial amb xemeneies i nosaltres estem treballant sobre la possibilitat de facilitar una creació d'un clúster de la construcció en coordinació amb la comarca. Tenim una oportunitat i un clúster podria aportar centenars de llocs de treball en persones qualificades i a més faria pujar l'impost sobre les activitats econòmiques. Entre tots necessitem facilitar la creació d'empreses empleadores, manufactureres i de servei. Com pot ser que encara ningú no va moure ni un dit per aprofitar la font termal que tenim a Fondo? Si governem amb vosaltres, farem tot el possible per pensar, crear i dur a terme plans d'ocupació. I si no governem, no descansarem, perquè la creació de lloc de treball per nosaltres és obsessiva. Carles, i deixa'm que introdueixi una pregunta només per... Un segon, que jo no he fet la primera intervenció. Estem en la primera intervenció, Dimas, tindràs 10 minuts, com tothom. Molt bé. El Carles utilitzarà minuts d'aquests 10 minuts. Si hi ha d'haver conflicte, jo... No, sí, efectivament. Sí. No volia doncs, fer Dimas, conflicte, l'únic que s'acumulen temes i és per tenir aportacions. És que potser per gairebé per al·lusions preferiria que tanqués aquest punt ara el Carles i després, com et deia, parlaries tu i després l'Aitor, que també ha demanat la paraula. Carles, perquè l'alcaldessa et diu hi ha àmbits que no tenim la competència, òbviament, no? És a dir, la competència és de la Generalitat o la competència és del govern de l'Estat. El govern de l'Estat és el PP, el govern de la Generalitat en aquests moments és de la formació que tu representes a Santa Coloma. Jo sé que tu ets una persona molt estimada en aquesta federació, Convergència i Unió. Ui, ves, això no ho sabia jo. Sí, em consta tal com t'ho explico, però la pregunta és... Quan tu sents aquestes referències que sempre tenen a veure, en aquest cas, amb l'administració de la Generalitat, no tens la sensació, i segur que si és així et deu contrariar, que els fa una mena d'al·lèrgia haver de col·laborar amb municipis de l'àrea metropolitana com el nostre? En absolut. De fet, arrel de les paraules de l'Òscar, hem tingut aquest mateix debat en aquesta mateixa taula. I crec que és essencial la funció dels regidors en clau local, posant com a manifest que la gran prioritat que han de tenir tots els regidors i regidores és defensar els interessos dels ciutadans que els han votat i aquells que no els han votat en unes eleccions municipals. Convergència i Unió Santa Coloma hem estat al costat del govern municipal per reclamar el deute que té la Generalitat amb l'Ajuntament de Santa Coloma i hem fet gestions en tots aquells temes que són competència de la Generalitat i que afecten el benestar i el futur dels ciutadans de Santa Coloma, com pot ser la finalització de l'Escola Riera Alta, o aconseguir 12 places de la Fundació Espanyde, o fins i tot nosaltres posem en el programa electoral reclamar l'ampliació i l'utilització de tota la residència de tercera edat que hi ha a l'Avinguda Ramon Berenguer. Hem d'estar al capdavant d'això. I facilita molt les relacions que tens amb la Generalitat de Catalunya o amb el govern de la Generalitat de Catalunya el fet de que formis part de la mateixa formació política. Però independentment de qui governi a la Generalitat, aquesta és responsabilitat pròpia dels regidors i regidores. Per tant, independentment de quina és la teva formació política i qui governa allà, ho has de fer de totes totes. Nosaltres ho hem acomplert, això. I us ben asseguro que ningú m'ha fet cap truc, diguem-me, Carles, què estàs fent? Tot el contrari. La primera intervenció amb el president de la Generalitat, quan ara fa 5 anys, el que em va dir és tu et deus als ciutadans de Santa Coloma i allò que facis pels ciutadans benvingut serà. I aquesta és la nostra missió i ho continuaré complint com ho he fet en els últims 4 anys. Hi ha recursos. Allà s'han d'anar a buscar. A Diputació de Barcelona, per exemple, governa Convergència i Unió, també en minoria. I amb les gestions dels diputats de Santa Coloma de Gramet, amb el govern de la Diputació, que és de Convergència i Unió, s'han aconseguit recursos per la ciutat. Hi ha 1.400.000 euros que s'han emprat en plans d'ocupació darrerament. Per tant, benvinguda a les negociacions, sigui quin sigui el color polític, i jo m'hi posaré al capdavant perquè ho hem fet durant 4 anys. No volies més aclariment, apuntem un altre tema. Per mi, queden 4 minuts. Em queden 4 minuts. Molt important. Santa Coloma té talent, en té moltíssim, i és hereditari. Aquesta Santa Coloma va passar de 40.000 a 140.000 habitants en molt pocs anys, de gent que amb una maleta
amb una maleta, sense tenir el futur assegurat, van decidir venir a liderar projectes personals i professionals a la nostra ciutat, i això ho portem a dins, i l'hem d'alimentar. Més enllà dels grans projectes de ciutat, o més enllà dels edificis i els totxos, hem de parlar de les persones. Per això us dic, la meva obsessió ara mateix són les persones que paguen la quota del règim general d'autònoms, perquè aquests ja estan passant-les molt magres, i és aquests els que hem d'ajudar. La meva obsessió són els comerciants del nostre municipi, perquè aquests ja les estan passant molt magres, i és aquests els que hem d'ajudar. I estem parlant, en definitiva, de persones que tenen talent i que nosaltres podem donar un cop de mà. I un tema molt tonto per donar-los un cop de mà, i és fer-los promoció. I no és tan costós. Per això la meva aposta per una ràdio municipal. No pot ser que Santa Coloma siguem una de les grans ciutats de Catalunya que encara no tinguem ràdio. Ràdio per promocionar també el comerç del nostre municipi. Una ràdio que s'escolti arreu, que vengui productes, que faci que les entitats expliquin què passa a la ciutat, que els barris s'apropin entre ells, de posar de manifest que aquesta ciutat és viva, que és molt diversa i ha de generar prou oportunitats per tothom. Dimas, et demano personalment disculpes si creus que realment t'hem tractat malament. No hi ha ningú tipus de problema, simplement. Molt menys, però t'asseguro que tens 10 minuts com tothom, i és veritat que tu els tens verges, és a dir, que quan vulguis. Ningún problema, simplemente quería intervenir en algunos de los comentarios o ponencias que han hecho las personas de esta mesa, y intentaré seguir un orden parecido al que hemos llevado para que los televidentes y el público no pierda el hilo. Empezaré hablando brevemente del posicionamiento sobre Canzam. Preguntábamos si era una pesadilla. Yo creo que es un sueño tener un parque para la ciudadanía, un pulmón verde en la ciudad, y que este parque tiene que tener también un contenido lúdico, cultural y donde se celebren eventos para la ciudad. Más tiene sentido conectar el eje de tanto el frente fluvial como con la Serrada de Marina. Creemos que hay un potencial ahí y creo que estamos cerca de conseguirlo. Creo que hay consenso en este sentido por todos los partidos y esperamos que se consiga en esta legislatura. Hablando de urbanismo, Núria Parlón ha anunciado la reforma del Paseo Alameda para la siguiente legislatura. Es un punto que compartimos, que nosotros también llevamos en el programa, que es una reivindicación de los vecinos de esa zona. Lo único que nosotros, antes de decidir si se reforma o no, conectaremos también, queremos conectar esto también con el Paseo Lorenzo Serra, antes de decidir si se reforma o el tipo de reforma, queremos consultarlo a los ciudadanos. Pero nosotros llevamos en nuestro programa que todas las inversiones que superen el 10% del presupuesto municipal tendrán que ser consultadas a la ciudadanía. Tenemos el ejemplo, lo hemos estado hablando, de la Pinta Verda, donde más allá del fondo de la cuestión, creo que las discrepancias vienen por las formas, porque hemos creído que no es un proceso suficientemente participativo. Le quería preguntar si plantea algún tipo de consulta y de ideas o consulta popular para la reforma de este paseo. Y volviendo a las políticas sociales y creación de empleo, el primer tema que han apuntado tanto Nuria como Carlas, creo que todos hemos dicho ya una frase en este debate, que no hay mejor política social que aquella que crea empleo. Nosotros en nuestro programa celebramos que ellos digan esto, porque en nuestro programa creemos que se tiene que impulsar un pacto local por el empleo donde estén integradas todas las fuerzas políticas y sociales de la ciudad. Hacías la pregunta al principio diciendo que cómo planteamos Santa Coloma después de la crisis. Yo creo que la crisis no se ha acabado. Como apuntaba Carlas, tenemos muchas familias, muchas personas que aún no tienen empleo, y una prioridad en la siguiente legislatura seguirá siendo no dejar a nadie en la cuneta, seguir invirtiendo en políticas sociales. Paralelamente, creemos que el ayuntamiento tiene que implantar políticas que permitan tener un crecimiento económico en la ciudad. En este sentido, que tengamos una ciudad atractiva para los inversores y los emprendedores, tanto locales como de poblaciones vecinas. Yo siempre digo lo mismo, siempre cruzamos el puente para ir a Barcelona, pero uno de los retos de esta ciudad es que crucen el puente para venir a invertir en Santa Coloma. Hemos hablado también del comercio local. Nosotros, una de las banderas de nuestro proyecto es el apoyo al comercio local. Todos recordamos esta ciudad hace 30 años, lo importante que ha sido en el motor económico de esta ciudad, el comercio de proximidad y la hostelería.
Hemos realizado un proyecto con más de 140 comerciantes, les hemos preguntado directamente, supongo que más partidos lo han hecho por sus necesidades, y apuntan la falta de comunicación que ha habido con las entidades. Yo creo que tenemos que hacer un esfuerzo para estar más cerca del pequeño comerciante. Igual llevamos la promoción. Nosotros también estamos a favor de tener una radio municipal, también es un punto de nuestro programa, y creemos que también se puede apoyar a los comerciantes dándole promoción en este sentido y dándole promoción también creando microsites o páginas web compartidas donde ellos puedan promocionar su negocio sin coste para ellos. Creemos que es un servicio que puede ofrecer el ayuntamiento. Y además creemos que se pueden fomentar nuevas actividades empresariales en la línea que había apuntado Nuria, con base tecnológica. Por las características de la ciudad sabemos que, lo decía la compañera, lo decía Belén, que no veremos grandes chimeneas en Santa Coloma porque bueno, básicamente no hay todo el suelo edificable que nos gustaría. Pero también creo que tenemos que tirar de imaginación y crear otro tipo de tejido económico. En este sentido, nosotros queremos impulsar los centros de trabajo compartidos, los work centers que funcionan en otras localidades, aprovechando la proximidad a Barcelona, porque un diseñador gráfico, un abogado, no pueden compartir un espacio en la ciudad poniendo unos precios más baratos de los que les costaría un alquiler de un edificio en Barcelona. Y simplemente apuntar estos puntos y volveré aprovechando los minutos que me quedan sobre otros temas. Molt breument, Núria, perdón, sisplau. Consulta popular per la reforma del passeig Llorenç Serra, que preguntava el Dimas Grajera, sí o no? De fet, nosaltres ja hem fet processos de consulta amb els ciutadans per reformar i reurbanitzar alguns dels carrers de la ciutat. Penso en la segona fase del carrer Pompeu Fabra, que evidentment els ciutadans i les ciutadanes que no són arquitectes i no són tècnics poden opinar, però nosaltres hem d'anar amb una proposta mínimament definida des del punt de vista tècnic, no? I això es va fer en el cas del carrer Pompeu Fabra, la segona fase, que el que vam poder escollir es va votar en urna, a més amb una implicació molt important i que vull agrair a l'Associació de Veïns de Riu Sud, que ho va fer possible. Llavors hi havia tres propostes a escollir i va guanyar una d'elles. De fet, a la Junta de Govern del passat dimarts ja es va aprovar el projecte i ho farem així, el mateix al carrer dels Banús i, per exemple, a Sant Lluís. En el cas de Passeig Llorenç Serra, doncs farem el mateix. De fet, ja s'ha iniciat, en certa manera, el procés informatiu amb molts veïns i veïnes, també pel que fa, que vosaltres també veig que ho porteu al programa, del pont de mossèn Cinto Verdaguer, fer un gran voler al barri del Fondo amb els barris del riu, que és molt important. Llavors, aquests projectes estaran definits des d'un punt de vista tècnic. La idea serà que els ciutadans puguin opinar en la millora del projecte, perquè a vegades el concepte de la ciutadania a l'hora d'opinar on col·loques coses tan simples com un contenidor, una paperera, o com fas determinats aspectes d'un projecte tècnic és important en l'ús de l'espai públic, i farem com hem fet d'altres vegades amb altres projectes de ciutat, escoltar la veu dels ciutadans i ciutadanes. The last minute, alcaldessa, està a l'últim minut. Sí, se'l guarda. Alejandra Sevilla. Bueno, volia fer la intervenció, sí. Volia fer una mica de reflexió, perquè he començat interpel·lada pel tema de Can Zam i de la Pinta Verda i volia fer també la reflexió. Aquí d'en 8 minuts, Alejandra. Perfecte, en clau de drets socials i del que dèiem. Nosaltres, a Gent d'Esquerres, a Iniciativa i Esquerra Unida, ho volia posar en valor, hem fet tot un procés programàtic d'elaboració del nostre programa compartit amb la participació de la ciutadania, com cap altre grup a Santa Coloma ha fet. Hem estat 3 setmanes al carrer rebent les aportacions de la gent i, a més, en assemblea hem fet una priorització d'eixos importants de mesures a portar a terme en clau d'urgència. Com deia, aquesta elaboració d'aquest programa de manera participada ens permet arribar encara amb més força i defensar els nostres plantejaments amb més empenta. Les propostes van en 3 eixos bàsics que m'agradaria destacar. El primer, i ha sortit, és la garantia de drets socials, perquè comparteixo aquesta visió de què sortir d'aquest assistencialisme
no, de polítiques assistencials també es fa a través del foment de l'ocupació i de les polítiques d'ocupació digna, i jo sumaria el suport al cooperativisme. Però hi ha dues altres potes que no podem mai deixar de banda. D'una banda és el dret a l'habitatge, garantir el dret a l'habitatge als nostres ciutadans, i una altra, igual d'important, és el dret als serveis públics per part de tothom. Aquest és el primer eix important que va sortir de tot aquest procés, com us deia, de recollida ciutadana d'aportacions per enriquir els nostres eixos programàtics. I el segon, que encara no ha sortit, és fer de Santa Coloma una ciutat que sigui palanca de canvi per iniciar aquí el que nosaltres li diem la revolució democràtica. Necessitem començar des de Santa Coloma de Gramenet el canvi cap a una autèntica democràcia municipal. I això ho hem fet, per exemple, signant un codi ètic. Totes les persones que anem, siguem d'Iniciativa, siguem d'Esquerra Unida o siguin les 11 persones independents que ens acompanyen en aquest projecte, en el nostre equip per transformar la ciutat, signant un codi ètic en clau de governar obeint, de caminar preguntant, però també doncs, de caminar sense por en la línia de fomentar una ciutat lliure d'una vegada doncs, de corrupció, de supressió de privilegis dels polítics, d'obrir l'Ajuntament al servei de la gent i de tenir un alcalde o una alcaldessa amb dedicació exclusiva a la ciutat. I la tercera línia important que també va sortir era aquesta línia que també s'ha portat, que és, i hem comentat, la recuperació de l'orgull de Santa Coloma de Gramenet, de ser colomenc o colomenca, la recuperació de sentir que Santa Coloma sap qui és a dia d'avui, però que també entre tots podem fer una ciutat que sap cap on va. Em permet una pregunta? Sí. Quan parla de revolució democràtica, és perquè tenen realment la sensació que Podem se'ls està menjant el terreny? No, és per convicció, perquè hi ha una visió a vegades, no?, que hi ha determinades forces polítiques que ara de nou lideren el que li diem nova política, però nosaltres des de Gent d'Esquerra, des d'Iniciativa i des d'Esquerra Unida portem 30 anys fent el mateix, portem 30 anys practicant aquesta nova política i com a mostra torno a dir un botó. Som una formació política que portem 30 anys liderant projectes amb cap cas de corrupció. Aitor Blanc. Bé, jo voldria fer una anàlisi generalista també de la ciutat, partint de que estem en una ciutat que és la segona ciutat amb índex de pobresa a Catalunya, que anem rondant entre 12.000 i 13.000 aturats a la ciutat, entre els quals m'incloc. També, partint del context que més d'un milió d'euros del pressupost municipal recau en sous de polítics i càrrecs de confiança, i també partim de la base que 9,5 milions d'euros del pressupost van per pagar interessos dels bancs, això anualment. Llavors, en aquest context, nosaltres hem fet diversos processos participatius per elaborar el programa, anant a tots els barris i trepitjant carrer, fent assemblees obertes, fent trobades amb entitats, i d'aquí van sortir 334 propostes programàtiques que no tanquen el programa. És un programa que es va regenerant i van aportant. Després d'haver fet tot aquest procés, hem anat incorporant i fent més debat sobre propostes de la ciutat, ja que la política és viva i la ciutat també. En aquest sentit, nosaltres basem tres eixos que creiem centrals per fer un canvi a la ciutat, per transformar la ciutat. I això ho he donat amb la frase de democratitzar la democràcia. La paraula democràcia està molt, molt gastada. Hi ha molta gent que no es creu la democràcia tal com està entès actualment. Nosaltres ens podem incloure en aquesta anàlisi i per això mateix creiem que hem d'avançar cap a una democràcia real i per això diem democratitzar la democràcia. I això ho podem basar a Santa Coloma amb tres eixos primordials, que serien retornar l'ètica a la política, avançar cap a una democràcia participativa i recuperar i assegurar els drets socials i econòmics dels veïns i veïnes de la ciutat. Quan parlem d'ètica a la política, diem de fer un canvi real dintre d'entendre la forma de fer política i també de com funcionen les institucions, en aquest cas l'Ajuntament. Abans he donat algunes dades, doncs nosaltres creiem que els sous dels polítics són elevats i que s'han de limitar. En aquest cas, nosaltres apostem perquè el salari sigui de tres vegades el salari mínim interprofessional.
creiem també que hi ha una sobrecàrrega de directius o càrrecs de confiança, que càrrecs de confiança, per qui no sàpiga, són persones que estan posades a dit per diferents partits polítics del govern, i creiem que aquests càrrecs de confiança s'han d'eliminar. I com a forma de regeneració democràtica i per donar exemple, doncs també creiem que hi ha ha d'haver una limitació de mandats pels càrrecs polítics. En aquest cas, nosaltres creiem que estar 4 anys fent política institucional doncs és prou com per anar regenerant constantment i donar un pas a més gent a participar en la vida institucional en aquest cas, de la ciutat. Quan parlem de democràcia participativa, podem tenir moltes propostes concretes, però creiem que hi ha un eix central, que aquí s'han escoltat moltes propostes, moltes d'elles potser construïdes, com es diu, a salto de mata, i creiem que s'ha de tenir una visió a llarg termini, en 15-20 anys, que ens hem d'asseure tots i totes, organitzacions polítiques en representació i sense, veïns i veïnes de la ciutat, entitats, i fer una sentada per fer un pla estratègic de ciutat que ens podrien rememorar el pla popular que es va fer antigament a Santa Coloma, i creiem que és l'eix central que s'hauria basat els propers anys per tenir una visió de ciutat a llarg termini i no anar fent projectes o macroprojectes a salto de mata, com ja he dit. I l'altra qüestió són els drets socials i econòmics. Creiem que principalment s'han d'intentar garantir la qüestió bàsica que ha de vetllar l'Ajuntament, és garantir les necessitats bàsiques de la població, com és l'habitatge, l'alimentació, l'aigua, el llum i el transport, i sobretot també evitar situacions com són els desnonaments que pateixen moltes persones que viuen aquí a la nostra ciutat. Però no quedar-nos aquí, sinó aquests desnonaments els executen entitats bancàries, majoritàriament, i l'Ajuntament pot donar més passes, sabent que ja s'han fet coses per la pressió que han fet entitats com la plataforma d'afectats per la hipoteca, doncs es poden fer més passes, i si a la nostra ciutat s'executen desnonaments per part d'entitats bancàries, l'Ajuntament ha de donar un exemple i deixar de treballar amb aquestes entitats que desnonen a les famílies. A nivell general, doncs cal un canvi de mentalitat també sobre com entenem el model econòmic i productiu de la ciutat, i s'ha de fomentar un altre tipus d'economia i centrar-se en eixos concrets que potser no es treballen molt a la ciutat. Últims 2 minuts, Aitor. En aquest sentit, creiem que s'ha d'apostar pel foment de l'economia cooperativa, social i solidària, i que es basi sobretot en la creació de llocs de treball dignes, perquè podem parlar de que es creen llocs de treball, però moltes vegades aquests llocs de treball no són dignes i hem de treballar cap a la dignificació dels llocs de treball. I en darrer terme, per deixar-me un minutet d'intervenció, una de les apostes clares ha de ser lluitar contra la privatització de serveis i, en aquest cas, municipalitzar, fer un estudi complet dels serveis que estan externalitzats a la ciutat i municipalitzar tots aquests serveis que poden comportar una millora en les condicions de treball dels treballadors i també un benefici econòmic per la ciutat. Li volia fer 2 preguntes, si em permet. Quan venia cap aquí, cap a la cooperativa La Colmena, he vist una pancarta de la seva formació, Som Gramenet, a la Rambla Sant Sebastià, deia: nos enfrentaremos a los bancos para que ninguna familia se quede sin casa. I ha fet ara, en aquesta intervenció última, 3 al·lusions a la banca. Li pregunto, vostè estaria d'acord amb Mark Twain, no?, amb l'escriptor nord-americà, quan deia: el banquero es aquel señor que me deja un paraguas cuando hace sol y me lo quita cuando llueve. Exacte. Sí, sí. Els banquers són això, no? Són... Potser no tant la figura del banquer, sinó les entitats bancàries, que són les que estan portant a la depauperació de l'economia i de les vides de les persones i dels veïns i veïnes de la nostra ciutat, doncs fan això, no? Et donen crèdit per després treure't el teu pis. I una cosa més, ha parlat del límit de mandat, vostè l'establiria en 4 anys, però vostè creu que el ciutadà entén que vostè, per exemple, estigués només 2 en una legislatura de 4?
Doncs no és que jo cregui, sinó que és una decisió col·lectiva que els veïns i veïnes que han participat en elaborar el nostre programa creu que ha de ser així. I jo em refermo en que s'ha de limitar el mandat. Nosaltres diem 4 anys i pot haver altres propostes. Nosaltres, en base a les propostes, els debats que s'han tingut, doncs limitem el mandat en 4 anys. I també la regeneració democràtica, en aquest sentit, l'entenem també amb la rotació de càrrecs, no? Com has dit, doncs, a vegades dificulta molt l'entesa de la gent en que entengui que no estigui tot el mandat com a regidor, però hem de fer un canvi de mentalitat, hem de fer pedagogia per fer un canvi en la mentalitat de la gent també, en com entendre la política i que els veïns i veïnes que volen participar de la vida política de la ciutat poden també participar de la vida institucional 100% d'alguna formació política, amb tenir representació a l'Ajuntament. Partim nosaltres hem limitat a 2 anys si estem a la posició, i partim de l'experiència que va tenir també gent de Gramenet, que cada any ha anat canviant els regidors. Laura Rodera, hace un ratito que no la escuchamos. No sé si esta propuesta de Aitor Blanc la compartiría gente de su partido, como Esperanza Aguirre. A ver, yo, con todo respeto, considero que yo no soy de encasillarme sin el IE en los cargos. Por ejemplo, tenemos en el Partido Socialista, sí que ha habido gente que en esta legislatura ya no ha repetido, pero bueno, es que estaban desde la noche de los tiempos. Eso no, porque eso crea vicios adquiridos, por así decirlo. Pero también es cierto que cada año cambiabais cada año, cada 2 años. Perdóneme, me comentan que el móvil provoca alguna interferencia en su intervención. Sí, lo tiene cerca. No, está en silencio. Está en silencio. ¿Estáis 1 año o estáis 2? Estaré en 2. Vale, pues yo considero que 2 años tampoco da para que cuando nunca has estado en política, los primeros tiempos son de adaptación. Entonces, cuando ya le habéis cogido, por así decir, el ritmo, cambiar y empezar de nuevo, tampoco lo veo yo excesivamente responsable. No se trata de perpetuarse, pero sí un poco de seriedad, más que nada, cara al electorado, al que te ha votado y al que no te ha votado. Y la señora Aguirre es muy dueña y señora de hacer con su tiempo lo que ella considere. A usted le queda, por cierto, todavía algo más de 4 minutos. ¿Lo quiere aprovechar ahora o después? Después. Doncs el Carles crec que volia intervenir. Si és per al·lusions, però ha de ser molt cortito. Estàs quasi fora de temps, eh? Pots dir-ho? No, per al·lusions, com ara m'ha fet una pregunta, no? Nosaltres creiem que és factible fer canvis de regidors, ja sigui anualment o bianualment, com tenim establert, ja que tot el treball que fem el fem col·lectivament. Sí, tot el treball diari i no partim d'una base de som nous i apareixem aquí com si res, sense saber res de la política de la ciutat, sinó estem fa molts anys que la gent que forma part de la nostra candidatura, que som Gramenet, participa de la vida política de la ciutat i també de la vida institucional, participant amb entitats als plens municipals i amb altres projectes, i està... Si estàs al dia a dia de la política municipal, és factible poder fer canvis. D'acord, no vull parlar. Ja que el diputat David Fernández va venir a Santa Coloma de Gramenet a donar-li suport a la seva candidatura i és una persona a la que jo respecto moltíssim, què pensa si es torna a presentar com a candidat a les properes eleccions autonòmiques? Al·lusions. No ho farà. Molt bé. No ho farà perquè la seva organització, en aquest cas la CUP, va definir que només anirà un mandat. Molt bé. Això queda enregistrat, eh, Aitor? Sí, sí. Ara jo vull fer un comentari, no?, perquè veig que compartim el 99% del programa, que és el que vam veure en els processos de confluència, però al final no ha pogut ser, simplement per punxar una mica, dir que a vegades el fet d'estar tan poquet temps i d'estar després sense poder seguir el dia a dia del propi Ajuntament, que això no vol dir que abandonis el carrer, doncs et fa perdre votacions importants com el CER del Raval o, per exemple, la FIBA. Et queden 4 minuts, encara, Alexandra. Núria.
Sí, bueno, el procés de confluència, vosaltres teniu alcaldes i candidats, com és el cas de Lluís Tejedor al Prat del Llobregat, que porta molt de temps, per tant, a veure, depèn de la situació, no? Què té a veure el procés de confluència amb Lluís Tejedor, que ho has agafat així, no? No, em refereixo a Alexandra, que tu pertanys encara a un partit polític que té alcaldes que porten molt del temps en el seu lloc, i per altra banda, el dret a la discrepància ha assistit, però per sort hem pogut mantenir el govern fins al final, perquè el 90%, gairebé més del 90%, i ha repassat les actes del ple de les propostes que el govern ha portat, el vostre grup les ha votat a favor. Dimas Grajera. Apuntando en la línea que comentaba Aitor, quería explicar también nuestros posicionamientos sobre temas sueldos. Nosotros en este proyecto que es Ciudadanos, que además del municipalismo pretende reformar la administración y pretende reformar más ayuntamientos en España, creemos que los sueldos de alcaldes y concejales deben venir definidos por una tabla nacional de sueldos y salarios que no den libertad a los alcaldes y a los concejales para decidir su sueldo. Referente a los cargos de confianza, creemos que siempre y cuando haya funcionariado preparado para desarrollar las tareas que va a desarrollar el cargo de confianza, priorizaremos siempre utilizar estos funcionarios que ya estamos pagando entre todos. Referente a los mandatos, nosotros tenemos limitados los mandatos a 8 años para alcaldes. Y me sorprende que no haya salido el tema, pero querría apuntarlo, ya que estamos hablando de transparencia, de regeneración, la lucha anticorrupción. Desgraciadamente en Santa Coloma, y no es por mirar al pasado, porque lo que queremos hacer es mirar al futuro, hemos tenido casos de corrupción. Yo he firmado también un código ético con mi partido, por el cual si yo resulto imputado, automáticamente tendré que dejar mi acta de concejal en el caso que los ciudadanos me otorgasen la confianza el próximo 24 de mayo. Además, Ciudadanos responderá con responsabilidad subsidiaria sobre este posible desfalco que el concejal hubiese podido tener. Creía importante apuntarlo y querías conocer también en esta línea de lucha anticorrupción las propuestas de los otros partidos, si tienen a bien comentarlas con nosotros. Una al·lusió per la... Va, Alejandra, ràpid. Sí, només per aclarir, faltaria més que nosaltres no haguéssim votat a favor el 90% de les mesures d'aquest govern, quan el que hauríem de recuperar és una classe bàsica de per què s'entra en un govern, i és que es pacta un programa. I llavors nosaltres vam pactar un programa i faltaria més que no haguéssim votat el 90% de les mesures d'aquest programa a favor. Després hi ha el dret a la discrepància, que són aquest 10% de mesures, que jo no miraria tant en percentatge, sinó en valor i en afectació a la ciutat. Simplement per aclarir això. Sí, en determinats moments, Alexandra, tu has arribat a dir que el partit majoritari ha posat al servei de l'acció política d'un determinat partit. M'agradaria que això m'ho comentis ara aquí, si realment consideres que això és cert, perquè si has votat el 90% de les propostes, suposo que aquest 90% de les propostes, que és el que sempre hem defensat, que sortien d'un pla d'actuació municipal, no són i estan al servei del Partit Socialista, sinó estan al servei de la ciutadania, que és el que jo volia aclarir, sí, sobretot en aquesta intervenció. Jo quan sempre dic que l'Ajuntament, o sigui, que el Partit Socialista posa l'Ajuntament al servei del seu partit, estic parlant en clau de fer servir, per exemple, el full informatiu per fer de panfleto del Partit Socialista. Això no són mesures votades en un ple municipal. Això és totalment fals. Òscar Cristian Gómez i després la Laura Rodera. Gràcies. Bueno, yo durante los debates que hemos tenido, ¿no? Yo he escuchado reiteradamente por distintos compañeros y compañeras de elecciones el tema de recuperar el orgullo de ser colomense, ¿no? Yo creo, sé la buena intención de la frase, pero creo que es una frase equivocada. Yo creo que en Santa Coloma no hay un solo ciudadano que haya perdido el orgullo de ser colomense o colomensa. El problema es que hay ciudadanos que lo que no están orgullosos es de la gestión política que se ha hecho durante estos años de nuestra ciudad. Y ese es el orgullo que realmente tenemos que recuperar, el orgullo de la política. Es decir, que alguien como a mí, que vengo nuevo, no me dé vergüenza que me digan que soy político, porque me da vergüenza.
sinceramente, me da vergüenza. Y por eso rehuyo que me digan que, no, no, eres político. Bueno, espero dentro de un año o dos decir, sí, soy político y estoy orgulloso de serlo. Eso es lo que hay que recuperar, el orgullo de ser políticos de Santa Coloma. El orgullo de ser ciudadanos de Santa Coloma, ese nunca se ha perdido, ni se perderá, porque se pertenece a la calle. Después, el tema de revolución democrática o recuperar la democracia real, bueno, yo tengo una propuesta muy concreta, ¿no? Y es dotar al Consell de Ciutat, que es una buena idea, pero como todas esas buenas ideas a veces se queda solo al principio y no va más allá, yo he propuesto, y lo he hecho público hace dos días, el dotar de poder real al Consell de Ciutat. Es decir, salvaguardar aquellas entidades, todas que ya están representadas, y todo ciudadano que quiera ir, pero además dotarlo de 100 representantes que sean elegidos en votación en los barrios, de forma proporcional a la población de cada barrio, sin ningún tipo de cargo económico para pagar esas votaciones, y que solo se pueda presentar a las personas a título personal en sus barrios y nunca bajo las siglas de ningún partido. Y dotarlo con el poder de poder, digamos, parar ciertos proyectos, que es, cuando sean de envergadura importante, de poder decirle, tengan o no mayoría absoluta en el consistorio, poder decir al alcalde o a la alcaldesa, oiga, mire, está muy bien el proyecto, pero nosotros se lo vamos a paralizar, porque hay aspectos que no estamos de acuerdo. Entonces, eso sería un primer paso de recuperar una participación continua de la ciudadanía en nuestra ciudad. Y me lío un poco, perdón, con los apuntes. Se ha hablado del tema de la corrupción. Bueno, pues yo estoy en unas siglas que soy el único prácticamente de esta mesa, si no me falla la memoria, que puede decir que no tiene un solo imputado en sus listas. Y ni casos de corrupción. Y no hagas que no, Alessandra, porque si miramos Izquierda Unida en Madrid, en las cajas, que por cierto denunciamos a Bankia porque nos hemos gastado el dinero en denunciar a los banqueros, en denunciar a Rato, en denunciar a los Puyol, por eso no hay dinero para campaña y tenemos que ir pegándolo nosotros y esas cosas. Entonces ahí UPyD se tiene una bandera que puede decir muy orgulloso, es la lucha contra la corrupción. Y en eso ser implacables, totalmente. Medio minuto, Óscar. Sí, no, ya está. Me lo reservo, con gràcia. I el Carles, primer el Carles, perquè l'ha demanat ell abans, Belén. Ah, no, era per al·lusions, de que era... Per al·lusions, vinga. He dit això, si no me falla la memòria. Bueno, és que nosaltres, Esquerra Republicana és un partit que té 84 anys i 84 anys sense corrupció. I això ho puc dir molt alt, molt clar, i estic molt orgullós. M'alegro. Carles, com parles? S'ha parlat de regeneració democràtica. I sóc dels que creuen sincerament que els partits els formen les persones. Més enllà de les sigles, és l'actitud personal de cadascú el que defineix com acaba sent aquella formació política. I jo he passat absolutament del que pugui representar una sigla i hem posat molt en valor el que representaven les persones, que en aquell moment doncs, treballaven per un ajuntament i era per una ciutadania. De fet, per posar més de relleu aquesta convicció personal, ara fa dos mesos vam engegar una gran campanya a Santa Coloma per demanar quina era l'opinió sobre diferents temes importants que podien afectar la ciutat i que demanàvem als ciutadans quina era precisament aquesta opinió. Fins a 477 persones han participat en aquest procés participatiu. Diferents mitjans, des del format paper del fulletó fins al format electrònic amb un blog o xarxes socials. 477 propostes, déu-n'hi-do. I moltes d'elles coincideixen els grans temes que preocupen a la ciutadania, com és l'atur o és la neteja dels carrers. Això és d'agrair, perquè vulguis o no, el que t'està dient la gent és que ells volen participar d'aquelles decisions que en el futur s'han de prendre des del consistori. Per tant, des d'aquí, moltíssimes gràcies a aquella gent que ha invertit un temps en poder-me fer arribar aquelles propostes. I un dels elements que ens demanaven, i ja ho teníem previst, era que la gent, que som regidors, independentment de la formació política, signéssim un compromís ètic amb la ciutadania i amb la ciutat. Nosaltres ho hem fet. Ho hem fet públicament i amb les comunicacions que arriben a casa i al meu blog hi és escrit i està detallat la signatura d'un codi ètic anticorrupció. Per tant, aquestes passes endavant, més enllà del que diguin els partits, els grans programes i aquelles tertúlies televisives. Els regidors han de posar per davant aquelles conviccions personals que tinguin i nosaltres ho hem fet en aquesta línia. Però ètica sí, però experiència també. Experiència també en el món privat, en el món real, no? Allò que el que viuen les persones en el seu dia a dia. Però també experiència en l'àmbit públic. Jo, pel que m'he trobat en els últims 4 anys,
ha estat de difícil gestió, tot i que ha hagut moltíssima bona voluntat per tal de posar al dia aquells regidors i regidores de gent de Gramenet en temes tan sensibles com són les polítiques pel foment de l'ocupació. Han estat membres del Consell d'Administració de Gram Impuls, ho han estat tots ells els que han passat en els últims 4 anys. És una gran política que es fa des del municipi, és un gran pressupost que es gestiona. Entenc que s'ha de posar en valor també, i s'ha de posar en valor el proper diumenge, el 24 de maig, aquelles persones que tenen experiència, la poden demostrar i la poden fer servir en benefici dels ciutadans de Santa Coloma, també en l'àmbit públic, en el món real, però també en l'àmbit públic. Tot i respectar la decisió que ells, de manera sobirana i de manera democràtica, han pres com a organització i que els aporta una etiqueta. Però crec que quan un contracta un gestor o contracta una persona que ha de treballar pels altres, ha de posar també en valor aquesta experiència que els pugui demostrar. I feia referència en la defensa de l'orgull colomenc. Estàs a l'últim minut, Carles. Orgull colomenc. Ho hem fet i ho farem. Nosaltres vam ser els que vam recuperar les vinyes de Santa Coloma, que és un tema menor per alguns, però per nosaltres va ser important. Hem recuperat o hem posat en marxa el que són les primeres rutes turístiques de la ciutat, que per alguns és un tema menor, però per nosaltres era important, perquè no només va adreçat a les persones de fora, va adreçat sobretot als ciutadans i ciutadanes de Santa Coloma. I com a patrimoni, ja és un compromís electoral meu, un vot a Convergència i Unió és un vot per la recuperació i l'impuls del jaciment arqueològic del Puig Castellà. Perquè confio en el talent de la ciutat i confio en el talent de les persones. I és responsabilitat, en aquest cas, dels regidors i regidores que vinguin defensar precisament aquest orgull colomenc i aquest patrimoni que és patrimoni de tots. Ha escoltat Carles Combarros a Convergència i Unió els 10 minuts. Alexandra, per què reia quan el Carles parlava de les vinyes que ells havien recuperat? Perquè el tema de les vinyes ha sigut un projecte compartit. Demà hi ha Vilafranca a negociar amb la Generalitat, també us ho dic, això. No l'he vist mai, no ha vingut mai. I no t'he vist mai tu allà acabant amb els plans d'ocupació. Ah, hauries d'haver vingut. Cadascú tenia la seva... Hauries d'haver vingut. I tenia el seu espai. Jo estava pel pic i la pala, eh? Però bé, en tot cas, per continuar amb el debat, hi ha una diferència, no? O hi ha alguna cosa que jo crec que ens diferencia d'alguns grups que han exposat aquí els seus plantejaments, i és que nosaltres no estem aquí per fer política o no entenem la política com a mera gestió de recursos, sinó que anem més enllà. Nosaltres volem canviar Santa Coloma i volem transformar la nostra realitat de dalt a baix. Mal iríem si només parléssim de ser bons o dolents en termes de gestió de recursos, sinó que volem fer aquest input i aquesta transformació. Per què? Doncs per anar a l'arrel dels problemes i per revertir, com deia abans, situacions de cronificació, de patiment, per exemple, dels nostres veïns i de les nostres veïnes, no? Amb aquelles tres potes que ja hem apuntat. Per continuar amb la línia dels drets socials, jo volia posar de manifest una de les nostres propostes importants, que és que Santa Coloma necessita, i això ho hem comentat, un pacte local per la inclusió social. Un pacte local que no es pot impulsar ja no només per un partit polític o per un ajuntament, sinó que ha de comptar amb la feina i amb els actors del tercer sector, amb la implicació de la ciutadania, per revertir, per relligar totes aquelles situacions a les que se'ls van posant aquests pedacets, però que hem d'anar a l'arrel i ser capaços de revertir des del fons, precisament per fomentar aquesta visió de transformació de la política com a eina de transformació social. A més, tenim altres propostes, com la lluita contra la pobresa energètica, amb aquesta creació d'una taula local contra la pobresa energètica, també un pacte local per l'habitatge, perquè cal rescatar encara els pisos buits a Santa Coloma de Gramenet, que estan en mans dels bancs. Òbviament, portem mesures de foment de les polítiques d'ocupació, com comentava, i del cooperativisme. Creiem que s'han de dignificar també les condicions dels plans d'ocupació locals. S'ha fet molta feina, però s'ha de continuar, no? En aquesta visió de futur, fent molta més feina, i arribem a la part també d'aquesta visió de pla estratègic. S'ha parlat de xemeneies, jo no vull parlar mai més d'una Santa Coloma pensada en patrons del passat. Si el gran repte de Santa Coloma de Gramenet i el gran repte de la visió de futur no serà en clau urbanística de grans projectes, macroprojectes urbanístics, serà en clau social, i tindrem el gran repte de fer una Santa Coloma que lluiti per la cohesió social. Precisament per això que hi ha sortit, lluitar en contra de les desigualtats als barris, i les mesures que us comentava abans que havíem posat, no?, a participar de la gent,
doncs sortíem de les primeres que es necessiten plans d'intervenció immediata per a les millores a les voreres, als postes de la llum, als nostres barris més desfavorits, així com també de la neteja. I això, si voleu, ho lligo amb un tema que ens veu proposar, que és el tema del civisme, no? A Santa Coloma necessitem un pacte local, una ordenança. A mi no m'agrada parlar en termes de civisme, sinó de convivència ciutadana, que el que no faci és anar a atacar o a castigar les persones que no incompleixin per sistema o a posar grans multes elevades, perquè necessitem, com s'ha dit abans, grans dosis d'educació, grans dosis de col·laboració, de corresponsabilitat, de sensibilització. Últim minut. Necessitem que a les places de Santa Coloma els nanos puguin tornar a jugar a pilota, però amb grans tasques de mediació i recuperar aquest ús públic i el bé comú dels nostres espais fent-los els nostres, no? Sentint que són espais de tots i de totes. Núria, perdó. Sí, una qüestió, aprofitant el que deia l'Alexandra ara del civisme. Ara estem tots en campanya i tenim tendència a voler col·locar els cartells i tot plegat a tot arreu. Jo demanaria que algunes formacions polítiques, sisplau, no tapin amb els cartells electorals el número de telèfon de recollida dels trastos vells, perquè ja prou problemes tenim per evitar aquests desbordaments, que demanaria sobretot aquesta responsabilitat, que com a mínim els contenidors, mira, si es posen avall o amunt, però tapant el número de telèfon per recollir de trastos vells, tampoc. I si es poden evitar les enganxines, també, perquè... Vostè també ha exhaurit el seu temps, ja, alcaldessa. És el torn de Laura Rodera. A veure, la ciutadania, aquí en Santa Coloma i en tots els sitios, està desencantada, evidentment, per els casos que salen molt a menudo per televisió, bueno, està desencantada amb la classe política. Pues esto en parte se debe a la falta de transparencia. Nosotros queremos que en el Ayuntamiento de Santa Coloma, que es en el que vamos, nuestra intención es estar y estamos, es transparencia la mayor. Transparencia, por ejemplo, pues como supongo que este ayuntamiento también lo hace, cuando entra un regidor, se hace público, hace una declaración que luego en teoría se tendría que hacer pública de los bienes que tiene. Ese mismo regidor, cuando se marcha, tendría que hacer una declaración de la cantidad, la diferencia que hay entre cuando entramos y cuando salimos. Por eso mismo te lo digo. Es una forma de que la ciudadanía vea transparencia. O transparencia cuando hay un plan consultivo, que pueda participar, que se sepa en base a qué se toman, según qué decisiones. ¿Usted lo hizo en San Adrià? Sí, señor. Exactamente. Cuando entré y ahora, a día de hoy todavía soy regidora en San Adrià, antes de salir, haré mi declaración de lo que había y lo que hay. Yo predico con el ejemplo. Entonces, luego la cuestión de dignificar, siempre, evidentemente. Claro que hay que dignificar, pero hay que dignificar desde temas grandes al tema más pequeño o un tema que a lo mejor no afecta a la gran ciudadanía, pero sí a lo mejor a un conjunto pequeño de vecinos. El otro día, unos compañeros y yo nos reunimos, a modo de ejemplo, con unos vecinos que hay en Singerling. Enfrente de su casa, a 9 metros de sus cocinas, tienen un pipicán inmenso. Pues estas personas, yo estoy de acuerdo, evidentemente, que nadie de los defensores de los animales, que yo soy la primera, nos vaya a echar, ¡ay, qué hacemos con los perros! No, lo que se trata es que estas personas, esos vecinos que viven allí, tienen que tener unos mínimos. Hay sitios donde poner, por ejemplo, un pipicán, no a 9 metros de una casa. Estas personas ya han hecho varios escritos al ayuntamiento, escritos que han sido obviados. Nosotros, si pudiésemos tener opción de decisión en este ayuntamiento, uno de nuestros primeros temas sería la reubicación de este pipicán. Más que nada, por eso, por dignificar desde detalles que afectan a 60 o 80 vecinos, o detalles que afecten a toda una calle o a todo un barrio. La dignidad no se puede medir en el número de votos, se trata de gestionar y bueno, de conseguir que estas personas se sientan defendidas. Nosotros no hemos venido a Santa Coloma a prometer, nosotros hemos venido a Santa Coloma a hacer. Li queda un minut, al Dimas Grajera li queden 2,5 i a qui més li queda és a Belén Alonso, que li queden 4,5. Però com que ja estem a la part final, deixem que els faci una pregunta a vostè, Laura, a Òscar i a Dimas. I que consti que jo,
com explicava sempre el president Pasqual Maragall, sóc dels que penso que el castellà també és patrimoni de Catalunya, però que vostès, totes les intervencions, vostès tres, les hagin fet avui en castellà, és una declaració d'intencions? Pregunto. En mi caso es una opción. Nosotros abogamos por una educación trilingüe y en la cual los niños de pequeños siempre son esponjas. Entonces, cuanto más idiomas aprendan, mejor. Pero también es una opción mía, y de acuerdo, hablo por mí, evidentemente, expresarme en la lengua que yo considere. No se trata de que me exprese mejor en una o en otra. Mi lengua materna es el castellano, pero es mi opción, es mi derecho, y eso es lo que siempre vamos a defender. Óscar. Yo, bueno, como siempre soy muy claro respondiendo, pues no voy a ser menos esta vez. Yo soy un firme defensor tanto del castellano como del catalán y el gallego, porque yo mis raíces son gallegas y he nacido en Galicia y en mi casa hablo gallego. Entonces, cuando nosotros estemos en el ayuntamiento, defenderemos por igual los idiomas. Pero yo creo que la gente tiene que tener la libertad después de expresarse, utilizar aquel que más le gusta o más le convenga. ¿Por qué yo utilizo el castellano? Bueno, pues porque tengo un buen dominio de él, mucho mejor, para mi desgracia, que del catalán, todo y que sé catalán, lo entiendo, lo leo, y podría expresarme mejor incluso que algunas personas nacidas en el área metropolitana, pero como me gusta que cuando me dirijo a la gente se me entienda de forma clara y sin puedo evitarlo, sin llevar a errores, por eso utilizo el castellano. Yo por gusto os hablaría en gallego, que lo sepáis, pero yo creo en la firme convivencia de las culturas y nunca apoyaré que la cultura sirva para enfrentarse. Dimas? Bueno, jo no li he donat gaire importància al tema de l'idioma. M'he expressat en castellà perquè trato de comunicar i considero que comunico millor en castellà que en català, però no tinc cap problema de parlar castellà o català. Com diu la Laura, nosaltres portem el trilingüisme com a forma d'educació i és el que defensem. Llavors, si voleu, també parlaré en anglès, perquè jo vaig tenir que anar a Anglaterra a aprendre anglès i no vull que els nostres fills ho tinguin que fer. De tota manera, la pregunta, i li pregunto a vostè, Pere, es podria haver fet a la inversa. Hi ha hagut gent aquí que ha parlat català i ningú li hem preguntat. I llavors el que volem és aquesta normalitat, que una taula poguera entendre'ns parlant castellà i català. Dimas, no voldria que la polèmica la tinguéssim vostè i jo, però deixi'm dir-li, ja he dit d'entrada que jo era poc moderat, però volia ser-ho més, però el que està en una posició de desavantatge, clarament, dels dos idiomes oficials de Catalunya, és el català. Bueno, doncs si vostè pensa que li donarem suport parlant català a les tertúlies i als debats, jo ho parlaré, no es preocupi, és el meu compromís donar suport a aquesta llengua. No tractava d'obrir cap debat i cap front lingüístic, encara menys, simplement volia saber si era una declaració d'intencions o no, i per això els feia la pregunta també amb tota la claretat del món. És una declaració d'intencions o no? Jo crec que ha quedat clar. Jo també no encuentro enriquecedor que, aparte de moderador, sea contertulio al dar su opinión. Bueno, esto sería más discutible, pero se lo agradezco. Belén Alonso, perdoni, estàvem ara en el món mediàtic. Em permets 3 segons? Sí, clar. Santa Coloma és bressol de la immersió lingüística i és un model d'èxit que ha permès que moltes generacions de ciutadans de Santa Coloma amb orígens castellanoparlants puguin parlar amb dues llengües per igual avui. Hi ha partits polítics que ataquen la immersió lingüística, que no la volen, que no la desitgen i han fet tot el possible perquè deixi d'existir. Per mi també és un element de patrimoni i d'orgull colomenc que tinc el compromís de defensar. No és incompatible la immersió lingüística amb l'aprenentatge d'altres llengües. L'alemany, l'anglès, el coreà o el francès. I el xinès, que tenim una gran oportunitat a Santa Coloma de poder tenir de primera mà aprenentatge d'aquesta llengua, que és llengua de comerç avui en dia. Per tant, des d'aquí, refermar el compromís amb un model educatiu d'immersió lingüística que va néixer a Santa Coloma de Gramenet. Dimas, muy rápido, ¿eh? Sí, només dir-li al Carles que és la seva opinió, que li expliqui als seus votants. Nosaltres li explicarem que nosaltres apostem per un model trilingüe on a les escoles s'aprengui un 33% de cada idioma. Belén Alonso, va, un altre punt de l'Òscar. Mira, Carles, te contestaré en català, no? Mira, a les reunions d'UPyD, no tinc la soltura, no? Però quan hi ha reunió, l'únic que no parla català normalment sóc jo,
perquè tothom el parla perfectament i em fa una mica de vergonya no parlar-lo tan bé com els altres. El parles molt bé, Òscar. D'UPyD. I, home, el xinès estaria bé aprendre'l, però seria més important que quan un va a un comerç de Santa Coloma i demanes una camisa o qualsevol cosa, home, que t'entengués en català o en castellà, però que t'entengués, que hi ha molts que estan cara al públic i no sap el nom ni d'una ampolla d'aigua. I això seria una cosa a vigilar. No, no, és real, eh? No facis que no, Alessandra, perquè si no vés a donar una volta amb mi, anem a comerços i veràs que hi ha gent que no sap el català ni el castellà. I com mínim deberien saber una de les dues llengües. A mi em dona igual que em parlin en català que en castellà, però una. Òscar, no hi ha. Jo vull apuntar només una cosa en la línia del que dius, que hi ha un projecte molt maco que es porta des del Centre de Normalització Lingüística de l'Eure, que són les parelles lingüístiques. I aquí s'està fent una tasca molt important precisament per la gent castellano parlant, que no parla el català i que el vol aprendre perquè li fa gràcia, o pels nouvinguts, que també el volen aprendre. I està funcionant molt bé, ho dic per apuntar-lo en positiu. Hi ha que continuar aquesta línia. L'aprenentatge d'un idioma sempre és riquesa cultural i no ha de ser enfrontament. És que la cultura és riquesa, mai pot ser enfrontament. I jo mai estaré, el digui UPyD, Ciutadans, el PP o Maria Santíssima, o Esquerra Republicana o qui sigui, la llengua i la cultura mai pot ser un arma d'enfrontament polític, perquè això és fastigós. La cultura ha de cuidar-la i fer-la créixer, i tota junta, perquè no són espècies que es devoren una a l'altra, són compatibles. Jo crec que en aquest punt, en aquest segur que hi ha consens a la taula. Per tant, deixem-ho aquí, perquè la Belén Alonso encara té 4 minuts i mig. Tots meus. Ens pots explicar gairebé tot el programa. Sí, tot el programa, sí. No, primer volia dir que això de la parella lingüística, fantàstic, perquè m'hagués agradat molt que jo hagués pogut tenir això, que em va costar moltíssim parlar català, moltíssim. Bueno, jo volia també parlar de Santa Coloma, ciutat universitària. Som conscients de les nombroses avantatges que representa la població d'estudiants a les ciutats. Pioneres en aquestes tendències han sigut la ciutat de Cambridge, Londres, París i Milà. Van apostar molt fort. Apostem nosaltres també. Què ens poden aportar? L'allotjament és la principal despesa dels estudiants que han d'abandonar el domicili paternal. L'oci també és important. La gran majoria dels estudiants són persones joves, uns són esportistes, altres van de marxa, altres no paren d'alimentar les neurones, de cultura, de llengües, de música, cine, teatre. Com podem fer que els estudiants no visquin aliens a la nostra ciutat? Precisament una de les nostres grans propostes és aconseguir que, com a mínim, el 50% dels universitaris i universitàries puguin fer les pràctiques a la ciutat. D'una banda, amb una gran oferta per part de l'Ajuntament, i d'altra banda, incentivant que siguin els mateixos estudiants que proposin a l'Ajuntament quines pràctiques volen fer a la ciutat pel bé del municipi. Per exemple, estudiants d'arquitectura. L'arquitectura de com fer una ciutat més habitable i que sigui còmoda per a la infància o la gent gran. Estudiant d'enginyeria, sobre com avançar en una ciutat d'autosuficiència energètica i sostenible. Estudiants de periodisme, perquè impulsin la ràdio i el projecte de televisió local a disposició dels col·lectius socials de la ciutat. Estudiants d'educació física, que creïn programes específics d'exercicis saludables per a la gent gran, pels infants. Estudiants d'educació i treball social, que ajudin a la situació d'emergència social que tenim a la ciutat. Estudiants de filologia catalana, que recolzin el voluntariat lingüístic per a la immersió social en la llengua catalana. Estudiants de museografia, que treballin en planells explicatius de tot el patrimoni de la ciutat i adaptat per a la infància. Les estudiants i els estudiants universitaris són un gran capital per a la nostra ciutat, que amb la seva empremta i il·lusió són imprescindibles per dur endavant projectes interessants de la ciutat que sovint no es poden tirar endavant per la falta de recursos. Així mateix, considerem que els estudiants es beneficien de la proximitat de poder fer les pràctiques a la ciutat, alhora que d'uns projectes interessants que es poden enriquir al seu currículum i esperem que puguin donar cabuda a projectes futurs d'autoocupació i cooperatives que estimulin ocupació a la ciutat i per la gent de la ciutat.
Vale, m'ho deixo per després. No, jo preferiria, si no li sap greu, Belén, que acabés la seva intervenció, perquè anirem tancant ja aquestes intervencions de 10 minuts. Molt bé, doncs el model de ciutat. No volia marxar sense parlar del model de ciutat. Vale, li queden 2 minuts a Dimas Grajera. Ens van preguntar quina és la fotografia de la ciutat d'aquí a 15 o 20 anys. Jo la diré a 10 anys. La ciutat d'aquí a 10 anys en una Catalunya independent i que garanteixi una autonomia i finançament adequat per als municipis. Serà, sens dubte, el millor que Santa Coloma, fruit del dèficit financer estatal que havíem patit. De fet, tant és així que vull recordar que va ser Esquerra qui va presentar una proposta al Congrés de Diputats de Madrid reclamant el deute històric del nostre municipi i va ser fruit d'aquesta proposta que Santa Coloma va rebre el major finançament estatal de la seva història. La Santa Coloma d'aquí 10 anys la imagino com una ciutat habitable, amb carrers peatonals i voreres amples on poden passar els cotxes de nadons i les cadires de rodes. M'imagino una ciutat on tothom es pugui desenvolupar en l'espai públic, que serà un punt de trobada més que no pas un punt de pas. I, per suposat, en la nova República Catalana serà una ciutat on la ciutadania tingui l'administració única de referència al seu barri. Santa Coloma serà una ciutat amb un comerç actiu i modern, amb una restauració de referència a la comarca. I tindrem fins i tot turistes que vindran a gaudir del fort moviment artístic de la ciutat o a fer la ruta de la Serralada Marina, que partint des de la històrica Torribera arribi fins al poblat ibèric Puig Castellà i passant pel veí monestir de Sant Jeroni de la Mutra. Des d'Esquerra Gramenci creiem que en la potencialitat que té la nostra gent i la riquesa de la nostra diversitat cultural. I confiem en l'espai que pot i ha de tenir en la nova República Catalana. Ara bé, per... Ha exhaurit el seu temps, sí, li deixo 10 segons. Vale, només acaba, una última frase. Ara bé, per tot això cal canviar el model de ciutat, el paradigma a mig canvi entre la ciutat dormitori i la ciutat de disseny, però condemnada a ser una de les ciutats més pobres de tot el país. Gràcies. Recapitulem. Queden 2 minuts del Dimas Grajera, 1 minut de la Laura Rodera i 40 segons, no m'oblidava, Alejandra, de l'Alejandra Sevilla. I amb això tancarem el bloc de 10 minuts. Jo introdueixo, amb permís dels aquí presents, una última pregunta, si em permeteu, però amb el compromís que ha de ser una pregunta amb una resposta de 10 segons. La mateixa per tothom i serà una resposta de 10 segons, és molt fàcil. I després anirem als 2 minuts en què podreu demanar cadascú de vosaltres el vot. Us sembla bé? Doncs vinga, Dimas Grajera, 2 minuts. Bueno, quería empezar comentando, no tenía pensado sacar el tema, porque creo que hemos venido hoy a poner propuestas claras, pero ha dicho tantas veces República Catalana que no puedo resistirme a intervenir. Anteponiéndonos a esto desde Ciudadanos y para tranquilidad de nuestros votantes garantizamos el total respeto a la Constitución y a los valores democráticos y creemos que como garantía de convivencia Santa Coloma tiene que seguir siendo una ciudad catalana, española y europea. Volviendo a las propuestas, en relación a lo que comentabais con el tema de las viñas, felicitaros, porque creo que es una no sé a quién de los dos, pero felicitaros. De los tres, perdón. Felicitaros porque creo que es una iniciativa que tirando de imaginación podemos crear riqueza económica en la ciudad. En esta línea, y nos lo han comentado hosteleros y otros comerciantes, nosotros queremos apostar fuertemente aprovechando las sinergias que ya hay en la ciudad, como la Facultad de Dietética y Nutrición o Cuinas Dalmona en el Barrio Fondo, de impulsar la marca Santa Coloma Ciudad Gastronómica. Creemos que puede ser un distintivo, creemos que la ciudad tiene potencial en este sentido, creemos que hay calidad en la hostelería y comidas de diversas partes del mundo y podría tener éxito y podría ser un aliciente más para que nuestros vecinos de Barcelona cruzasen el puente para degustar unas tapas o una tarde de copas en la ciudad. Con esto terminar mi intervención y regalar si alguien quiere estos 20 segundos. Los cojo. ¿Quién ha dicho los cojo? Va, pues va. Aviam. Clar, no. Una de les principals funcions d'un regidor és buscar oportunitats per la ciutat. I quan sorgeixen... Aprofita les que ja n'has gastat 10, ja, eh? Vale, doncs ja està.
Laura Rodera, tienes un minuto. No, yo lo primero que quería decir es que escuchando a Belén da la sensación que está haciendo un anuncio de IKEA, la República Independiente de mi casa. Pero bueno, no, yo lo que quería decir es que cuando el tema de la ciudad universitaria, Santa Coloma es la tercera ciudad universitaria de Cataluña, con 2.800 universitarios y que en el 2014, si no me equivoco, ha subido un 14%. Nuestra intención y deseo es que se amplíe el abanico de ofertas de especialidades, pues esa sería una forma de que nuestros universitarios se queden en nuestro municipio y también una forma de abrir y dar a conocer nuestra ciudad a estudiantes de fuera, con todo lo que eso conlleva a nivel económico y a nivel social. ¿Los regalas? Para el señor con barros. No, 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 ni mucho menos, para quien los quiera utilizar. Alejandra Sevilla, tens 40 segons. Sí, acaba dient que Santa Coloma és ciutat de cultures, que quan jo parlo d'orgull, de recuperar aquest orgull, parlo de recuperar l'orgull o de poder desenvolupar els nostres projectes de vida integrals a la ciutat, parlant de la universitat, no? La ciutat que jo m'imagino, no? De cara al futur és aquesta Santa Coloma que sempre ens recorda el Jaume Sairac, que és una Santa Coloma que és creadora de pensament, no? I això té molt a veure amb aquest campus universitari, que tenim el repte de fer que no visqui a esquenes de la població i que la població no visqui a esquenes del campus. I també que tota la formació universitària a Santa Coloma de Gramenet pugui ser per tothom. I per tant, nosaltres el que defensem és que tots els estudiants, independentment del seu nivell de renta, puguin tenir fins i tot accés a estudis universitaris i aquells que no puguin es puguin acollir a programes de beques per garantir l'accés de tothom a aquests estudis importants. Gràcies, Alejandra. A veure, abans de la pregunta, queden molts aspectes damunt de la taula, no? Jo pensava que hi hauria temps fins i tot a parlar d'esports, perquè crec que tothom més o menys aquí té una certa debilitat per això. Abans comentava que el fill de la presidenta del Partit Popular de Catalunya juga a futbol a Santa Coloma. Doncs bé, voldria comentar també que l'alcalde i candidat del Partit Popular de Castelldefels, Manuel Reyes, és cinturó blau de judo i va jugar a la Gramenet. I que un esportista en actiu de la ciutat, el jugador de futbol sala Dani Salgado, aspira a convertir-se en el nou regidor d'esports de l'Ajuntament perquè figura en el número 8 de la llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. Però a no ser que vostès ja vulguin recollir tot això en els últims dos minuts que tindran per demanar el vot als ciutadans i ciutadanes, jo la pregunta que els volia fer, i és per tots, i ho farem amb l'ordre inicial, per tant, a la inversa després farem el tancament, és en les eleccions municipals del 2011... l'abstenció va ser del 50.32% a Santa Coloma. I la pregunta és per tothom, Núria, perdona, qui afavoreix l'abstenció diumenge? Jo crec que l'abstenció no afavoreix ningú, al contrari, perjudica el sistema democràtic i, per tant, tots aquests anys han servit, jo crec, en certa manera, perquè la gent tingui molt més consciència política i tingui més ganes de participar, i lamentablement això ha vingut provocat per polítiques injustes que s'han pres en molts casos a nivell de la pròpia Unió Europea i pels governs, doncs, especialment del Partit Popular des de Madrid, pels casos de corrupció. És a dir, s'ha donat tota una desafecció política que teoritzaven els politòlegs, que a dia d'avui és mobilització política. I per tant, jo crec que és importantíssim, en aquest cas, que el conjunt de la ciutadania de Santa Coloma de Gramenet, doncs, hi concorri a aquestes eleccions a votar aquella opció que consideri més oportuna per defensar els seus interessos com a ciutadà, però també col·lectivament com a ciutat, i per mi seria importantíssim poder recuperar aquells percentatges de participació que la ciutat de Santa Coloma havia tingut en els moments de recuperació de la democràcia. I per tant, convido a tots els colomencs i colomenques amb edat de votar que omplin les urnes de la seva opció ideològica que més els agradi. Laura Rodera. En esto coincidimos que la abstención no beneficia a nadie. La abstención yo lo considero casi una ofensa, puesto que se ha luchado muchos años para poder ir a unas urnas. Entonces, que ahora, por comodidad o simplemente acogiéndonos o todos van a salir igual, todos son iguales, no. La abstención nos perjudica a todos, hay que ir a votar. Aunque vayas en blanco, votes en blanco, pero tienes que ir a votar porque estás ejerciendo tu derecho y porque es una forma de hacer democracia. Alejandra Sevilla.
Sí, jo crec que amb l'abstenció, no? Com s'ha dit, perdem tots, sobretot amb aquesta sensació de que amb baixos nivells de participació la gent no se sent que els programes que després surten o les iniciatives que després surten siguin seves, se les facin seves, no? I necessitem reapropiar-nos de la política en el bon sentit de la paraula i tirar endavant projectes col·lectius molt participats. Però jo he de dir que l'abstenció afavoreix a la dreta i que, per tant, jo animo a tothom a rebel·lar-se i a combatir aquest benefici de la dreta històric a nivells alts d'abstenció. Aitor Blanc? Sí, intentaré ser breu. Jo crec que l'abstenció és una opció legítima i vàlida dintre del sistema en el que estem, ja que hi ha gent que no creu en aquesta democràcia i ho expressa d'aquesta manera, no anar a votar. Però també és un reflex, no només això, sinó que també és un reflex del que s'anomena la desafecció política, que és raó per la qual sorgim noves formacions per lluitar contra aquesta pròpia desafecció, no? i contra la política tradicional que entenen els partits polítics. També crec que la vida política ha d'anar molt més enllà de les urnes i la representació institucional, per això donar valor també, a part d'aquesta abstenció legítima i vàlida que és conscient de ser-ho. Però la nostra opció és participar de les institucions per capgirar a aquesta situació que tenim, no? Si volem un canvi a les institucions, cal que la gent vagi a votar per aquest canvi, ja que per nosaltres passa per la transformació de les institucions i el concepte de fer política. En aquest sentit, l'abstenció, ja ha dit l'Alexandra, no? Sol beneficia la dreta, però a nivell municipal afavoreix a una ciutat grisa, a una ciutat sense vida, a una ciutat sense ànima i a una ciutat sense futur en comú. Això vol dir que també beneficia. La pregunta era qui afavoreix l'abstenció, eh? Carles Combarros. L'abstenció afavoreix aquells partits feixistes que consideren que només pot governar un i la resta obeir. Són aquells que consideren que només es pot votar cada 4 anys. I perjudica totes aquelles persones que creiem que s'ha de poder votar més d'un cop, si és possible, en aquest període de 4 anys. I hem defensat que el dret a decidir comença als barris i comença també als ajuntaments. No és possible que en una nova era del Facebook, del Twitter, de les xarxes socials, no s'entengui que la ciutadania que reclama el que reclami de manera justa i pugui sortir al carrer no tingui l'oportunitat de desar el seu vot en una urna, en qualsevol dels casos. I demanin el que demanin, a la ciutadania se l'ha d'escoltar. Per tant, des d'aquí és una crida a que totes aquelles persones que tenen opinió i que volen ser escoltats no desaprofitin aquesta oportunitat. Jo vaig participar a la manifestació del 77 a Coll i Bé del meu pare i crec que tenim la responsabilitat de defensar allò que va costar tant d'aconseguir en aquells anys. Belén Alonso. Per nosaltres l'abstenció beneficia els no demòcrates, dona pas a la ja massa famosa majoria silenciosa. El vot de Ciutadans és clarament un vot no a la independència i està mobilitzant en base a aquest és el seu ús electorat. Si els independentistes de la ciutat no som conscients de la importància de votar independència aquest 24 de maig i de contrarrestar la força i mobilització de Ciutadans, l'abstenció afavoreix a Ciutadans. Per nosaltres, que volem construir la independència des dels ajuntaments, l'abstencionisme ens perjudica clarament. Volem una gran comunitat política nacional, tant el 24 de maig com el 27 de setembre, perquè haurem d'enfrontar el repte més decisiu. I el camí s'inicia ara, el dia 24. Dimas Grajera. Empezaré de una forma diferente a la que tenía pensado empezar, porque bueno. Mire, le digo, en las pasadas elecciones autonómicas, analizando de dónde provenía el voto de Ciudadanos, la mayor parte de ese voto provenía de personas que no habían ido a votar y habían creído en el proyecto de Ciudadanos y salieron de su casa y fueron a votar. Con lo cual, la abstención, desde luego, no favorece a Ciudadanos. Si usted dice que la abstención favorece a Ciudadanos, yo pido a los ciudadanos de Santa Coloma que vayan en masa a votar. Les pido a todos que vayan en masa. Con lo cual, estoy diciendo algo que, según usted, va contra mis intereses. Es su opinión, sí, sí, por supuesto, pero como ha mencionado nuestro partido, es un fracaso. Yo coincido con la mayoría de compañeros de esta mesa que la abstención no favorece a nadie.
es un fracaso que uno de cada dos colomenses se quedase en su casa y no fuese a votar. Y creo que todos estaremos más legitimados moralmente si salimos finalmente elegidos cargos electos, cuanto más alta sea la participación. Óscar Cristian Gómez. Gracias. Bueno, pues yo permitirme que responda esto un poquito de forma poética, ¿no? La abstención es la gran maldición de la democracia, ¿no? Es una, hay un poema gallego, ¿no? Negra, negra sombra, sombra que nunca me abandonas, ¿no? Que es negra, negra sombra, sombra que nunca me abandonas. Esa es la gran maldición y se ha creado por la desafección política. Entonces, a lo único que favorece es a que las cosas no cambien de una puñetera vez. Y las cosas hay que cambiarlas. Y entonces tenéis que ir a votar. Todos los ciudadanos y ciudadanas que nos veis, tenéis que ir a votar, a hacer el esfuerzo, aunque sea regañadientes, aunque no os guste. Eso sí, os voy a pedir una cosa, y es que no votéis en blanco. Porque por esta demencial ley electoral que tenemos en este país, votar en blanco es favorecer a los partidos más votados porque entra en el cómputo de reparto. Y entonces al que tiene más votos, le favorece. Ir a votar, meter un salchichón si queréis dentro, yo qué sé. Pero ir, levantaros y que el pueblo diga de una vez, estamos aquí. Porque no os enteráis que por mucho que hablemos en esta mesa, si no movéis el culo de vuestra casa el domingo, nada cambiará. Y después a quejarnos, que es gratis. Y ya está. Y perdonad, es que yo soy así. ¿Puede ser la con congrelos? La con congrelos, para celebrarlo. Sería un buen rule, ¿eh? Sí, pero no favorecen el cómputo porque no se cuenta. Esa es la diferencia con el voto blanco. Es igual de protesta, bueno, más radical, un poco así como soy yo, pero no favorece al más votado. Deu ser l'hora en el que fem el debat, no? Que ja ens venen allò... No? Ens ve la gastronomia al cap. Fins i tot per depositar un aliment a les urnes. Ara sí que som al punt final, finalíssim. Per tant, tindreu 2 minuts cadascú de vosaltres per demanar el vot i amb això tancarem el debat. Deixeu-me dir que fa ja molts anys, en una entrevista, al seu despatx a l'edifici Walded 7 a Sant Just d'Esvern, vaig entrevistar Ricard Bofill, per la revista Grama de Santa Coloma, per cert, i clar, parlàvem de qüestions locals, ja que és nomenat el Sairà, que és un dels fundadors de Grama, com saps, Alexandra. I li vaig preguntar, vostè, que en aquell moment era l'arquitecte revolucionari d'Europa, vostè quina solució aplicaria a Santa Coloma? I em va dir, no, hi ha una solució. Quina? La bomba atòmica. Diu, la bomba atòmica. Llancem la bomba atòmica, ho destruïm tot i comencem la ciutat de zero. No hi ha solució, em va dir. Per tant, home, jo el que voldria, i estic segur que serà així, que en les vostres intervencions els ciutadans i ciutadanes que ens veuen puguin entendre que realment Santa Coloma sí que té solucions, que vosaltres les fareu possibles i que no caldrà recórrer a cap bomba atòmica i, per tant, a cap plantejament similar al que feia Ricard Bofill. Una puntualització, quan li vas fer aquesta pregunta? A la data? Si era per Grama, és anterior al... No, era anterior... A la democràcia? Era anterior a l'any 79, segur. És important tenir aquesta... Sí. És a dir, seria l'any 77-78. Sí, et parlo de memòria, Núria, però això està a les hemeroteques, però jo crec que no equivocar-me si et dic que era 77 o 78. Em va dir, no només Santa Coloma, em va dir, és la mateixa solució que jo aplicaria a Ciutat Badia, a Bellvitge i altres llocs. Bofill sempre ha sigut un exagerado. Sí. Ja no hablemos del hijo, eh? Per tant, per tancar el debat, teniu 2 minuts de rellotge per demanar el vot. El vot amb una papereta, en aquest cas. I començarem amb l'Óscar Cristian Gómez, de Unión, Progreso y Democracia. Gracias. Bueno, pues estos 2 últimos minutos, que ni tan siquiera sé si voy a agotar, porque he decidido pues, no prepararme nada, ¿no? Para dirigirme a vosotros en estos últimos minutos, porque creo que ya hemos hablado y hemos dicho muchas cosas, y ya más o menos os habréis hecho una idea de en quién confiar, ¿no? Mi candidatura os ofrece honestidad ante todo.
ganas de cambiar las cosas. Y sobre todo una cosa importante, y no os equivoquéis, aunque me veáis tan combativo en esta mesa, cuando estemos dentro, porque UPyD va a ser la sorpresa de estas elecciones y vamos a estar dentro del consistorio, estaremos para ayudar a crear y a levantar esta ciudad y a mejorar las cosas y a proponer cosas y a debatir. Ahora, no vamos a hacer una cosa, que es cerrar ningún pacto de gobierno y formar parte de ningún gobierno municipal con ninguna fuerza. Nos quedaremos en la oposición, debatiendo y aportando. Nunca habrá un no gratuito por nuestra parte a ningún proyecto que se presente. Se estudiará. Si se puede mejorar, se mejorará. Y si no se puede mejorar, diremos, oye, felicidades, habéis presentado una cosa cojonuda y tenéis nuestro apoyo. Venga de casi cualquier partido, porque hay uno que no está presente aquí, que con eso es creo complicado poder llegar a ningún tipo de acuerdo. Y entonces solo os pido eso otra vez, hacer hincapié. Que os mováis de casa el domingo, aunque haga buen tiempo, antes de ir a la playa a votar o al venir, que llueve, cogéis un paraguas, que hay paraguas, y podéis ir al colegio, que no pasa nada, y si os mojáis tampoco se derrite uno como la bruja del Mago de Oz. Entonces, tenéis, de nuestra parte siempre vais a tener un lenguaje claro, que se comprenda las cosas, haremos pública toda la información que tengamos como regidores, será publicada en internet, yo seguiré participando en todos los foros que pueda hasta que me cueste el divorcio, para compartir con vosotros toda la información, seguiré viviendo en la calle Irlanda y estaré 3 días a la semana recibiendo a los ciudadanos en el ayuntamiento. Por eso os pido vuestra confianza. Gracias. Gracias, Óscar Cristian Gómez, de Unión Progreso y Democracia. Es autor de Dimas Grajera, de Ciutadans. En primer lugar, quería agradecer a los compañeros de mesa estos 3 debates y sobre todo el tono dialogante que hemos tenido en ellos. Y también a la organización por darnos esta oportunidad de dar a conocer a la ciudadanía nuestras propuestas. Este 24 de mayo los ciudadanos de Santa Coloma tenemos una oportunidad, una nueva oportunidad. Nosotros nos presentamos como una alternativa real de gobierno, ya lo dijimos el día de mi presentación, nosotros salimos a ganar, que quede claro. Tenemos una oportunidad de cambiar una ciudad que ha sido gobernada desde el año 91 por los mismos. Sabemos que hay mucha gente que está resignada y desencantada con la política, pero ante esta resignación nosotros elegimos soñar, elegimos el camino de la ilusión para hacer el cambio que esta ciudad merece. Os pido que no dejéis pasar esta oportunidad de cambiar las cosas. Os digo también que nosotros no traicionaremos vuestro voto, nosotros no vamos a pactar por sillas y por cargos y solo gobernaremos si ganamos, no traicionaremos el voto de quien confíe en nosotros. Os pido que frente al inmovilismo y al separatismo votéis a Ciudadanos. Este año electoral es uno de los más apasionantes que hay desde la transición y estoy seguro que Ciudadanos va a estar presente y va a tener un papel preponderante en todos los comicios. Yo no quiero que Santa Coloma se quede atrás y que este cambio que proponemos esté también presente en nuestra ciudad. Muchas gracias y suerte al resto de partidos. Gràcies, Dimas Grajera, de Ciutadans. És el torn de Belén Alonso, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies. El nostre lema és construir independència des de l'Ajuntament. La gent que sigui independentista no cal que la convenci que l'opció més ferma i decidida a la ciutat per defensar la independència de Catalunya i per la creació de les estructures d'estat és Esquerra Republicana de Catalunya. Més enllà d'això, tothom sap que Catalunya necessita d'una Esquerra forta per tal que empenti amb força el procés independentista. I perquè Esquerra sigui forta a les eleccions del 27 de setembre, Esquerra ha de ser forta en aquestes eleccions municipals. Tinguem-ho clar, si Esquerra Republicana no treu un bon resultat en les eleccions municipals, el procés sobiranista quedarà tocat. Perquè si Esquerra no treu un bon resultat, es tornarà a parlar del desinflament del procés d'independència, generant indecisos, dubtes i la manca d'empenta necessària en aquest moment per la il·lusió que ens ha dut a ser un país lliure. El nostre programa és un programa d'il·lusió i una invitació a un procés constituent. Confio en que us ha agradat les propostes que us hem exposat avui i durant la campanya. Tenim bones i grans idees per a la nostra ciutat i per a la propera República Catalana. Ara només depèn del vostre vot que Catalunya sigui independent o no. Vosaltres decidiu. Gràcies, Belén. Alonso, d'Esquerra Republicana de Catalunya, és el torn de Carles Combarros, de Convergència i Unió. Ho he repetit en diverses ocasions. Crec que aquesta ciutat,
que comparteixen molta gent les seves vides personals i els seus projectes vitals al llarg de molts anys, doncs és una ciutat viva, és diversa, de diferents orígens, però sobretot ha de continuar sent una ciutat plena d'oportunitats. Unes oportunitats que fa 40 anys els nostres pares van buscar i van trobar, i ara també hem de recuperar aquest objectiu. Per mi és una gran obsessió. És una gran obsessió precisament en un moment en què la gran part de la ciutadania doncs, es troba que possiblement aquestes oportunitats s'han pogut perdre. Hi ha gent que no té feina. I hem treballat durant 4 anys de manera insistent, però encara es pot fer molt més i es pot fer millor. Sempre partint de la base que s'ha d'aprofitar l'experiència d'aquests últims 4 anys. Experiència tant en el món privat com també en l'administració pública. Per què? Perquè és un benefici, és un valor afegit pels ciutadans que han d'exercir el seu dret al vot. Han d'optar a una opció que els permeti millors garanties per poder tirar endavant amb uns recursos públics que a ells els costa molt de pagar, d'invertir i que després han de treure el màxim rendiment possible. Perquè estic convençut que el dret a decidir, que aquests que hem fet bandera en aquests últims 4 anys defensant-lo des de l'Ajuntament de Santa Coloma, contra vientos i marees, doncs és un dret a decidir que s'ha d'exercir des dels barris, però també des dels ajuntaments. Un dret a decidir que ha permès, i a través de processos de participació democràtica com el que hem posat a l'abast per confeccionar el nostre programa electoral, amb 477 propostes que han sorgit de la ciutadania, en definitiva han fet un programa que, si el voten, els ciutadans estaran votant la seva pròpia opció. Va tant des de la neteja dels carrers per tots els barris per igual de la nostra ciutat, defensa també, per exemple, que s'ampliï l'horari d'obertura del Parc Fluvial del Besòs, o que recuperem una ràdio municipal, o que impulsem definitivament unes clàusules socials que han de permetre donar feina a les ciutadans que ho estan passant pitjor en el nostre municipi. Som l'opció de la defensa d'un patrimoni material i immaterial del nostre municipi, de Santa Coloma de Gramenet, som l'opció Convergència i Unió de la feina feta, som l'opció de posar per davant de tot, sense partidismes i sense cap mena d'estratègia política, els interessos de Santa Coloma. Gràcies, Carles Combarros, de Convergència i Unió. El torn ara d'Aitor Blanc, de Som Gramenet. Sí, bé, intentaré ser breu i concís. Ens trobem que després de 24 anys de govern del Partit Socialista a Santa Coloma, doncs necessitem un canvi. Nosaltres treballem per transformar la ciutat i amb això també la societat, un canvi real que giri cap a l'esquerra transformadora. I amb això el que volem fer, no, el que demanem, el que pretenem és que aquest 24 de maig es voti Som Gramenet com a alternativa d'esquerres real al Partit Socialista aquí a Santa Coloma. Però no només això, també diem que s'ha d'anar a votar Som Gramenet per despertar la il·lusió i retornar l'esperança a tanta gent que es sent defraudada per la classe política que és incapaç de reconèixer que no aporta res de nou en aquests moments. I és per això que també diem que hem de fer-ho amb alegria, per això el nostre lema, que és somriu que guanyarem, perquè ens presentem a les eleccions municipals per governar, perquè volem guanyar les institucions, però també volem que la gent del carrer organitzada guanyi els carrers. No només volem guanyar, sinó que diem que la gent s'organitzi, que s'organitzi en el dia a dia per canviar la situació actual i fer-ho amb solucions possibles. I aquestes solucions possibles sempre passen per un canvi real, per la transformació, i això creiem que es fa amb el dret a decidir-ho tot a la nostra ciutat, en què els processos de canvi sigui la ciutadania, els veïns i veïnes, qui prenguin les regnes de qualsevol decisió important que faci a la ciutat. Gràcies, Aitor Blanc, de Som Gramenet. Ara el torn d'Alejandra Sevilla, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Sí, sumar-me també als agraïments, ja que és el darrer debat, el debat de tancament per l'organització i per com ha anat tot. Si vols un canvi real per transformar Santa Coloma de Gramenet, no només
per tenir un equip que es dediqui a gestionar recursos. Nosaltres no volem gestionar la misèria, sinó per transformar la realitat, per transformar els nostres barris i per transformar la gent en aquesta clau d'una Santa Coloma de Gramenet que sàpiga cap a on va, que miri lluny i que també creï ciutadania crítica i pensament crític, has de votar el 24 de maig gent d'Esquerres, Iniciativa, Esquerra Unida. Nosaltres som la gent de Santa Coloma que vivim al pols de la ciutat, a peu de carrer, que coneixem com funciona l'Ajuntament, perquè hi hem estat, i que també patim les conseqüències de la crisi de primera mà, perquè les vivim amb la ciutadania, com dic, als barris dia a dia i als carrers. No podem perdre més temps amb mesures de titular, hem d'anar a l'arrel dels problemes. No et conformis amb el mateix de sempre, ni amb aquelles persones o aquells partits que a l'hora de la veritat acaben sempre defensant els poderosos, malauradament. Som la gent senzilla, tenim un equip, tenim el millor equip humà de ciutat, tenim el millor programa perquè l'hem enriquit amb les aportacions de la ciutadania i de les entitats per fer realitat aquest canvi després de 24 anys del mateix. Santa Coloma és d'Esquerres i nosaltres, la gent d'Esquerres, Iniciativa Esquerra Unida, així ho hem estat, així ho serem i ho fem per sentit comú i per estar al costat, com sempre, de la gent humil i la gent treballadora, perquè sabem qui és la nostra gent. Com dic, ho hem fet, ho continuarem fet, per dignitat, per drets socials, per drets laborals, per aconseguir a Santa Coloma una autèntica democràcia municipal que posi el ciutadà i la ciutadana al centre del debat polític i al centre de la presa de decisió de tota política municipal. Per transformar Santa Coloma tens l'alternativa votant el 24 de maig a la gent d'Esquerres, Iniciativa i Esquerra Unida. Gràcies, Alejandra Sevilla, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, al torn de Laura Rodera, del Partit Popular de Catalunya. Pido el voto para el Partido Popular, pues consideramos que somos el partido más preparado para gestionar el ayuntamiento de nuestra ciudad. Para gobernar una ciudad donde la inmigración esté de forma legal, donde se pueda pasear por nuestras calles a la hora que sea y que estén limpias e iluminadas, donde el ciudadano tenga la ilusión de abrir un negocio y se vea protegido y reforzado. Pido el voto para el Partido Popular porque llevamos en nuestros programas ideas nuevas y ideas frescas, en las cuales el ciudadano es nuestra principal y nuestra primera y total prioridad. El 24 de mayo se presentan a las urnas partidos que en su mundo de luz y color pretenden vender humo, solamente humo a la ciudadanía, ideas y promesas que ellos mismos saben desde el minuto cero que nunca se cumplirán por lo irreales, como repúblicas independientes, como servicios sin cargo, etc. Yo pido el voto para el Partido Popular y lo pido con el criterio y rigor de las personas que están convencidas de que todas las propuestas que llevan en su programa son viables y que las llevaremos a cabo si tenemos la oportunidad. Repito, nosotros no venimos a prometer, nosotros venimos a hacer. El 24 de mayo vota Partido Popular. Gràcies, Laura Rodera, del Partit Popular de Catalunya. Tanca aquestes intervencions, Núria Pardón, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí, les vull tancar també agraint a l'equip de Canal 150 l'organització d'aquests debats, que ens hem pogut dirigir als ciutadans i ciutadanes que ens han seguit. I, per tant, arriba el moment de l'examen final. Jo vull demanar-li a la ciutadania la col·laboració amb un projecte de ciutat que ha comptat amb la seva veu. De fet, crec que hi ha un aspecte molt important que no podem deixar de banda. I ho hem dit molts candidats i candidates avui aquí. Els nostres programes compten amb la participació de 500, 400 persones. Els hi hem d'agrair, probablement amb ells, que moltes de les propostes que es van repartint o es van repetint de manera simultània en cadascun dels programes siguin resultat d'aquesta veu activa de la ciutadania de Santa Coloma. A la que li vull agrair especialment, a través de les diferents entitats socials, d'atenció a les persones, de la discapacitat, del moviment veïnal, que ens han ajudat a tirar endavant un projecte de ciutat inclusiu i, sobretot, per millorar les oportunitats dels ciutadans i les ciutadanes. No hem gestionat la misèria, hem generat oportunitats. Hem treballat colze a colze amb la ciutadania perquè a Santa Coloma de Gramenet no tutelem l'orgull. L'orgull hi és. I és entre els joves, que tenen poques oportunitats i que la nostra obligació des de l'Ajuntament és donar-les cada dia millor. Amb els ciutadans i ciutadanes que tenen problemes de seguretat en els seus barris i que hem de demanar a altres administracions també el seu compromís, regulant l'espai públic i millorant les situacions. Però no podem renunciar a governar. I necessitem un govern amb il·lusió, sòlid, capaç de liderar un projecte on el compliment del programa, com deia Tierno Galván, hi ha un risc, que els programes
hipotequin la ideologia. Però els programes, si estan carregats d'ideologia, també som la garantia del bon govern. Per tant, jo li demanaria al conjunt de ciutadans i ciutadanes que durant aquests 4 anys difícils han tingut l'oportunitat d'en un o altre moment parlar amb mi directament o amb qualsevol membre de l'equip, que ens tornin a donar la confiança, que creguin que Santa Coloma de Gramenet té molt de futur i encara que tingui un valor simbòlic, des de Santa Coloma canviem el món. Gràcies, Núria Pardón, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies i molta sort a tots els candidats i candidates a l'alcaldia de Santa Coloma de Gramenet. Fins aquí l'últim debat electoral d'aquestes municipals el 24 de maig de 2015. Gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Bueno.